D'acord, bon dia. Bon dia a tothom. Soc Anna Ciutat, soc la subdirectora general de Regulació i Supervisió de la Contractació Pública. Benvinguts a la jornada sobre consultes preliminars del mercat. Primer de tot, voldria disculpar la directora general de Contractació Pública, la senyora Neus Colet, que per un canvi d'agenda no podrà fer la presentació, la faré jo en lloc seu. Des de la Direcció General de Contractació Pública estem molt contents de veure l'èxit que ha tingut aquesta jornada, esperem no decebre-us. També estem molt satisfetes de l'ús que està tenint la guia de consultes preliminars al mercat i del fet que cada cop veiem que es fan més consultes. Certament encara no tenim unes dades d'ús, però esperem tenir-les en breu per extreure les dades de plataforma i veure doncs, quin ha estat o quin és el volum de consultes preliminars que s'estan fent, però realment doncs estem molt, molt satisfetes per aquest fet. Les consultes preliminars del mercat, com sabeu, són al mateix temps una eina de transparència i de lluita contra la corrupció i també una eina de compra pública d'innovació. En aquests dos àmbits, la Direcció General hi ha estat treballant i segueix treballant. Però sí que és veritat que en aquesta jornada ens centrarem més en la vessant d'innovació de les consultes. Al final, les consultes són exactament iguals tant si les fas per una compra pública d'innovació com si les fas per una compra pública, per entendre'ns, ordinària o que no té aquesta vessant innovadora. Però sí que és veritat que és una eina molt important i molt plantejada des del punt de vista de la innovació. Per tant, ens centrarem en aquesta vessant més d'innovació i per això, a part de la presentació de la guia de consultes preliminars del mercat, intervindran també el Ferran Trullàs, que és tècnic de contractació pública del Servei Català de la Salut, que us explicarà un exemple de consulta preliminar per una compra d'innovació, i la Rosana Alessandrello, que explicarà les recomanacions de la Comissió Europea sobre compra pública d'innovació i us donarà alguns exemples de compra d'innovació i de consultes preliminars de caràcter internacional. Finalment, jo mateixa us explicaré com funciona la nova bústia d'innovació, que és una de les darreres mesures que hem implantat per donar un nou impuls a la contractació pública. Abans que donar pas a la Maria Àries, que us farà la tècnica de la Subdirecció General de Regulació i Supervisió de la Direcció General de Contractació Pública, doncs abans que ella, i que és la persona que va executar o va escriure o va treballar la guia que us presentarà, doncs abans que us faci aquesta presentació sí que voldria, una mica en nom de la Direcció General de Contractació Pública, fer-vos 5 cèntims sobre les eines que tenim a la vostra disposició en matèria de contractació d'innovació i quines són les perspectives de futur o els plantejaments de futur que tenim des de la Direcció General. Actualment, en el portal de contractació pública hi podeu trobar un espai sobre compra pública d'innovació en el qual destaquem la guia per la compra pública d'innovació que va aprovar el govern el juny del 2019, on s'explica com fer compra pública d'innovació, quines són les diferents tipologies de procediments, amb una idea molt pedagògica, molt pràctica, de que realment sigui una eina de treball, és a dir, no és literatura, és una eina de treball. També, diguem-ne, s'explica la possibilitat de comprar innovació utilitzant procediments ordinaris, és a dir, no només parlant dels procediments que estableix la llei en matèria de compra pública d'innovació, sinó també la possibilitat o com obrir a la innovació els plecs de manera que estiguin orientats a resultats i a funcionalitats. També trobareu l'informe sobre com gestionar els drets de propietat intel·lectual i industrial per l'impuls de la compra pública d'innovació, és a dir, quan us trobeu davant d'una compra pública d'innovació, realment tota la qüestió de gestió de drets de propietat intel·lectual canvia bastant en relació al que actualment o en els contractes ordinaris plantegem pel que fa a la propietat intel·lectual i industrial de les empreses que presenten les seves ofertes. També hi trobareu clàusules o models de clàusules de propietat intel·lectual i, finalment, també trobareu la guia, evidentment, de consultes preliminars al mercat que presentem avui i la nova bústia d'innovació. Això és les eines que avui trobarem. Després podem fer una mica una compartició de la pàgina web i si no, no ens teniu, us posaré aquí en el xat l'enllaç al portal de contractació i a la part d'innovació. Quina és la nostra idea de futur com a Direcció General? Quina és la política que estem plantejant pel que fa a la contractació pública?
Doncs de cara al futur, l'estratègia catalana per la millora de la compra pública és un pla a 4 anys que deriva de el que diu tant la Unió Europea com la llei de contractes del sector públic, aquesta possibilitat d'establir o de fer una estratègia a 4 anys vista. Aquesta estratègia en aquests moments està pendent de l'informe de la Comissió de Govern Local i tenim l'esperança, si més no, de que s'aprovi a finals del mes de juliol i a molt estirar el mes de setembre. L'estratègia té per objectiu dotar les administracions públiques catalanes d'un sistema de contractació pública que garanteixi la prestació de serveis de qualitat i millori la gestió dels contractes públics. I s'estableix com un dels objectius estratègics el foment de la compra pública d'innovació i inclou amb una sèrie d'objectius operatius i accions que ara us, diguem, no us faré doncs, una mica el títol o el titular. ¿Vale? Dins d'aquests objectius operatius de foment de la compra pública d'innovació, el primer seria facilitar la compra pública d'innovació i en aquest marc de facilitar aquesta compra pública d'innovació, actualitzar la guia de compra pública de la que hem parlat, d'innovació, aprovar un pla de formació en aquest àmbit, elaborar guies o models de prescripcions tècniques orientats a resultat o a rendiment o exigències funcionals, és a dir, modificar una mica el paradigma de com estem, elaborant els plecs de prescripcions tècniques de manera que els puguem, diguem-ne, orientar cap a la innovació. Un segon objectiu operatiu és motivar els compradors públics a orientar aquesta compra pública cap a la innovació i la idea és crear un sistema de premis o incentius destinats a les unitats o als òrgans o organismes de contractació que contractin innovació. A veure, premis que, evidentment, doncs, seran més que res de reconeixement. Reforçar l'acompanyament per part dels òrgans transversals o especialitzats a les unitats de contractació en els processos de compra pública innovadora. És a dir, tant la Direcció General com Acció com altres entitats o dins de les diferents entitats municipals, doncs, les unitats d'innovació que tinguin aquest caràcter transversal, doncs, que puguin, diguem-ne, doncs, fer aquest acompanyament a les unitats o als ens que vulguin fer compra pública d'innovació. I la idea també és establir, pel que fa a la Generalitat de Catalunya, un volum o una quantia mínima anual de contractació d'innovació doncs, per posar-nos un objectiu tangible que ens permeti doncs, reforçar i fomentar aquesta compra pública d'innovació. Com a tercer objectiu, en aquesta estratègia i pel que fa a la innovació, a la compra pública d'innovació, la idea és agilitar la tramitació d'aquesta tipologia de contractes. Com? Doncs la idea seria aprovar mesures pressupostàries i organitzatives que facilitin la tramitació, és a dir, intentar doncs, que amb aquest tipus de contractació doncs, pugui ser una mica més àgil. I així desenvolupar procediments de licitació amb negociació, de diàleg competitiu i d'associació per la innovació, desenvolupar-los mitjançant una norma en rang de llei que, en principi, dins tenim previst doncs, bueno, que estem treballant i que tenim previst doncs, que, com a mínim, en el marc d'aquesta legislatura es pugui aprovar una llei de contractes públics catalana. I la idea, doncs, en aquesta llei és desenvolupar tots aquests procediments que, doncs, i fins i tot doncs, fer-ne guies o fer-ne uns sistemes més pràctics per la seva utilització, regular la compra pública precomercial i aplicar sistemes de pagament per objectius. Aquest seria el tercer objectiu operatiu de l'estratègia vinculada a la innovació. Fins aquí, diguem-ne, la meva presentació, presentació de la jornada. Esperem que us sigui d'utilitat i dir-vos que podeu comptar amb la nostra ajuda, la de la Direcció General de Contractació Pública i col·laboració en tot allò que us faci falta en el vostre dia a dia. Aquesta és la nostra feina, és a dir, la nostra feina és aquesta, és fer allò que els que us dediqueu a gestionar contractes cada dia, doncs no teniu temps per pensar o per preparar o per fer doncs, aquesta tasca de millora. I per tant, perdoneu que m'estan trucant.
Un moment, eh? Hòstia, que s'ha agradat molt d'allò. Perdoneu. Doncs la idea és una mica aquesta, que puguem treballar amb vosaltres, que puguem ajudar-vos i res, doncs fins aquí us deixarem l'enllaç del portal de contractació del correu corporatiu i fins aquí doncs la meva presentació. Us deixo amb la Maria Àries, que us explicarà la guia de compra pública, la guia de consultes preliminars al mercat. Moltes gràcies. Gràcies, Anna. A veure, vaig a compartir. Em sentiu bé, eh? Dedueixo. Vale. Veieu bé la pantalla compartida? Anna, si em pots donar l'ok? Vale. Ok. Perfecte. Merci, merci per la introducció i gràcies a tots i a totes els assistents, perquè la veritat és que sí que estem molt contents i molt contentes de que hi hagi aquest èxit amb el tema de consultes preliminars del mercat, perquè precisament és una de les línies que com a direcció general ens interessa fomentar. Per tant, bé, ja sabeu segurament, ja es va presentar oficial aquesta guia, però hem pensat que no estava de més a refrescar alguns aspectes bàsics de la guia per la preparació i tramitació de les consultes preliminars del mercat i si us sorgeix algun dubte, alguna història, al final de totes les presentacions les intentem comentar i si no, com ja ha dit l'Anna Ciutat, estem a la vostra disposició des de la Direcció General per respondre a qualsevol dubte sobre aquestes consultes i sobretot per donar suport o acompanyament en el cas que algun òrgan de contractació li interessi obrir-ne alguna. D'acord? A veure, som-hi. Com a context, diguem, en quant a la regulació aplicable d'aquestes consultes preliminars del mercat, atès que sovint, alguns amb més coneixement que altres, ens pregunten, ostres, però aquestes consultes estan regulades o no estan regulades? Doncs bé, la directiva de 2014, de 26 de gener, en matèria de contractació pública, en el seu article 40, regula, diguem, per primera vegada aquesta figura de les consultes preliminars del mercat, però no concreta, ni estableix, ni formula, diguem, cap procediment ni cap metodologia concreta per elaborar i tramitar aquestes consultes preliminars del mercat. I, per tant, en aquest sentit, en el moment que l'Estat, a través de la llei 9-17 de 8 de novembre, que és l'eina diària que utilitzem la majoria o tots els que estem aquí, és en aquesta transposició en què la llei de contractes del sector públic, a través del seu article 115, transposa, diguem, el contingut de la directiva. Que és cert que, d'una banda, matisa determinats aspectes relacionats en matèria, per exemple, de publicitat i transparència i en matèria d'igualtat de tracte i no discriminació respecte a les empreses que s'hi presentin i entitats, però no concreta ni defineix cap aspecte, diguem, de procediment o de metodologia. És, per tant, que entenem que la normativa vigent atorga, diguem, aquesta discrecionalitat als òrgans de contractació a l'hora de crear i configurar aquestes consultes preliminars al mercat pel que fa al procediment. I, per tant, basant-nos en aquesta discrecionalitat que ens permet, diguem, la normativa aplicable i que per acord de govern de 15 de gener de 2020, pel qual es va aprovar l'estratègia de lluita contra la corrupció i l'enfortiment de la integritat pública, a través d'aquest acord de govern, que es van aprovar un seguit d'actuacions, entre d'altres les mesures relacionades amb la contractació pública, s'encomana a la Direcció General de Contractació Pública implantar les consultes preliminars del mercat i, com a actuació concreta, elaborar una guia, com la que vam fer, que contemplés, diguem, doncs, models i exemples sobre consultes preliminars al mercat com a eina d'acompanyament i assessorament a les unitats de contractació de la Generalitat i del seu sector públic, però, evidentment, i en aquest context d'estudis de mercat previs, també és perfectament aplicable a l'administració local i a la resta. D'acord? Per tant, la guia
de la que estem parlant respon a la voluntat tant d'aquesta discrecionalitat normativa que la llei ens permet com de l'acord que es va aprovar per govern. Amb quina idea? Doncs una mica amb la idea de fomentar, d'una banda, per part de les administracions i les entitats públiques, que identifiquin i replantegin les necessitats, que hi hagi una voluntat d'interactuar amb el mercat. Per què? Doncs per aprofitar aquests coneixements tècnics i especialitzats que sovint el sector, amb els que compta, diguem, sovint el sector privat. I, per altra banda, també amb la idea, doncs, que el sector privat, del que parlem, les empreses, entitats i operadors econòmics que actuen en el mercat, aprenguin una mica o s'apropin a com funciona aquest intercanvi d'informació, diguem, amb el sector públic, que perdin una mica la por a donar informació i que es generi, doncs, un clima de confiança entre el sector públic i sector privat perquè ens puguem, diguem, retroalimentar mútuament. Aquests són els motius pels quals diem, ostres, és necessari tirar pel dret amb això de les consultes preliminars al mercat i crear un instrument que serveixi per, bàsicament, no només per fomentar l'ús d'aquestes consultes, sinó per facilitar la feina als òrgans de contractació. Per tant, es crea aquesta guia que té aquests continguts, aquest és l'índex, pels i les que no l'hagueu vist o estudiat encara, la guia. D'entrada, diguem que s'apunten uns aspectes bàsics sobre la finalitat, sobre els beneficis que tenen aquestes consultes, on es troben regulades, etc. A nivell jurídic, a nivell dispositiu, el que s'intenta una mica és fer una proposta de procediment a seguir per preparar i tramitar aquestes consultes preliminars al mercat i, per tant, tenir un ordre establert i una mica un esquema per facilitar aquesta tasca dels òrgans de contractació. Sobretot, també destacar de la guia el tema del tractament dels resultats d'aquestes consultes i el règim de confidencialitat que l'ha de regir, que és cert que és un dels pocs aspectes que la llei sí que en parla, sí que el tracta. I per cobrir aquesta vessant més pràctica de la feina diària que teniu com a òrgans promotors o com a òrgans de contractació, vam crear els tres models que podeu trobar a l'annex de la guia, que seria una mica la documentació integrant de la consulta que més endavant la treballarem. Amb tot això, què són les consultes preliminars del mercat, no? Doncs bé, entenem que és una eina d'investigació del mercat en el marc, diguem, de la preparació d'una futura licitació i, per tant, que permet als òrgans de contractació impulsar de manera transparent un diàleg tècnic amb el sector privat per tal de cobrir determinades necessitats. És un instrument previ a la licitació, però també és cert que no és obligatori. El que és veritat és que és molt recomanable i molt aconsellable en casos, podríem dir imprescindible, en el context, diguem, de la compra pública d'innovació entesa com el que entenem a dia d'avui per innovació. És cert que, igual que per comprar innovació, per dir-ho així, també es poden utilitzar els procediments ordinaris, com parlem en la guia d'innovació de la Direcció General de Contractació Pública i a nivell europeu també sempre s'ha dit. El cert és que les consultes preliminars del mercat són molt útils en aquest marc de la compra pública d'innovació, però també són útils en contractes que no tinguin a veure amb innovació, però que, en canvi, per la seva dimensió, per la seva complexitat, requereixin o, ostres, puguin ser molt útils aquestes consultes. Per tant, sí que posem el focus en la innovació, però no és única i exclusivament per aquest tipus de contractació pública. D'acord? Per què serveixen aquestes consultes? Doncs bé, aquest diàleg tècnic ha de servir per obtenir dades reals sobre l'estat del mercat, com qualsevol estudi del mercat que l'òrgan de contractació o la unitat promotora en determinat moment acaba fent, ja sigui fent una recerca telemàtica o aixecant el telèfon, com s'ha fet, diguem, tota la vida. La idea és una mica formalitzar aquest estudi de mercat, és a dir, oficialitzar i donar la transparència i la publicitat que sí que et requereix la norma
d'algú que portem fent des de sempre en el sector de la contractació pública, doncs bé, materialitzar-ho en una consulta preliminar al mercat. Serveixen per obtenir aquestes dades reals que comentem sobre quin és l'estat del mercat en el sector de referència que ens interessi contractar, quines són, per exemple, les capacitats actuals i vigents dels proveïdors del sector que ens interessa, quin és l'estat de la tècnica, quina és l'evolució dels preus o l'actualització de l'estat de preus que en aquell moment hi ha sobre la taula. I diguem que aquestes consultes, la llei les configura de tal manera amb la idea de que generi uns beneficis informatius recíprocs. És a dir, l'administració s'informa sobre l'estat actual del mercat, l'estat de preus, la capacitat dels proveïdors actuals, inclús de la viabilitat financera o tècnica de la contractació que vol fer, però alhora, per generar aquest clima de confiança que comentàvem, el sector privat, les empreses, els operadors econòmics que actuen al mercat s'informen, diguem, o s'assabenten de les necessitats que té l'administració pública, de fins i tot el plantejament d'una futura licitació i, en aquest sentit, tenen més marge i més coneixement per poder preparar la seva potencial oferta en el potencial procediment d'adjudicació que es liciti. És cert que això ho vestim d'aquesta manera perquè estem d'acord amb l'afirmació que la llei fa amb aquest clima de confiança. Ho vestim així, però és veritat que a la pràctica amb el que ens hem trobat és que, o el que es posa en dubte és fins quin punt aquests beneficis informatius recíprocs, que nosaltres els entenem com a beneficis, el sector privat l'entén com a un benefici real i no com que no hi ha remuneració, es posa en dubte si és un incentiu suficient perquè el sector privat participi en aquestes consultes, doni la informació que l'administració pública pregunta i demana i fins quin punt aquesta balança doncs, de beneficis està equilibrada. Doncs bé, per això hem de seguir treballant amb les consultes preliminars del mercat per generar de manera efectiva aquest clima de confiança i que les empreses entenguin que poden donar aquesta informació perquè és una inversió, diguem, de futur, per dir-ho així. Per tant, en aquest sentit, quan pot ser recomanable o fins i tot necessari consultar el mercat d'aquesta manera formal i d'aquesta manera oficial? Doncs bé, l'òrgan de contractació, la unitat promotora, té una necessitat. Es planteja un problema que podria ser, diguem, solucionat a través de la compra pública, a través de l'adquisició d'un bé, d'un producte, d'un servei, d'una obra pública. I, o per altra banda, anexat a això, s'identifica que hi ha alguna cosa que es pot millorar també en el marc d'aquests contractes. Llavors, a l'hora d'iniciar aquesta contractació, a l'hora d'iniciar aquest procediment d'adjudicació o buscar la manera de com adquirir aquesta solució, resulta que l'òrgan de contractació es troba en que no té, diguem, coneixements suficients i com a conseqüència doncs, hi ha una dificultat a l'hora doncs, d'establir o de definir l'objecte contractual, de determinar-lo o bé de determinar les prescripcions tècniques relacionats amb la prestació i amb l'execució del contracte o bé no té molta noció de com està l'estat de preus o sap que les taules de preus en aquell sector determinat han patit una evolució força notable o fins i tot poden arribar a ser útils en el sentit de dir, ostres, no sé si això que estic demanant a dia d'avui hi ha algun operador al mercat que m'ho pugui oferir o es dubta fins i tot de la viabilitat tècnica o financera de la licitació i de si és operativa d'acord amb l'estructura del mercat en aquell moment. Arribats a aquest punt, quines opcions hi ha? Doncs, ostres, des de la Direcció General de Contractació Pública proposem i recomanem plantejar una consulta preliminar al mercat. En aquest sentit, i la part, diguem, més destacable o més potent que us pot oferir aquesta guia és la proposta, diguem, de procediment que us fem per poder preparar i tramitar aquestes consultes preliminars al mercat, que l'hem articulat en quatre fases diferents. La primera, detectem necessitats. La unitat promotora ha de definir de manera clara i oberta la problemàtica detectada.
no tingueu por, és a dir, oberta en el sentit de que si nosaltres exposem de manera clara la problemàtica que tenim, serà molt més fàcil que els resultats extrets a través d'aquesta consulta siguin més útils pel que volem fer posteriorment. Aquesta unitat promotora haurà de concretar les necessitats a cobrir, com fan sovint, i especificar sobretot l'àmbit de la consulta, és a dir, a quin operador del mercat ens hem de dirigir. Aquest àmbit, diguem, pot ser o bé obert, perquè no volem limitar res, o bé ho tenim tan clar i treballem, o la nostra entitat treballa en un sector tan concret com podria ser el tecnològic, que decidim tancar-lo en un sector concret. D'acord? Llavors, més seguidament, el que interessa és que sigui l'òrgan de contractació que acabi de concretar una mica els aspectes o la informació que li seria útil de cara a un plantejament, al plantejament futur d'una licitació. Acabada aquesta fase, entrem en el disseny i la preparació del que és pròpiament la consulta. Aquesta fase té, diguem, vital importància, bàsicament, perquè gran part de l'èxit de la consulta i de l'utilitat dels resultats finals seran, diguem, gràcies a aquest disseny de la consulta. Per tant, d'entrada, el format de la consulta. Dissenyar el format de la consulta, decidir si ho farem per escrit, a través de formularis, enquestes, qüestionaris, estàndards predeterminats, si serà a través de contacte telefònic, a través d'un contacte telefònic individual o grupal o precisament ara que tenim els mitjans electrònics que tenim, a través de web. Hi ha moltes consultes preliminars del mercat a nivell europeu o a nivell, diguem, que abarquen una entitat força gran, com podria ser la que ha promogut el Departament d'Economia de la Generalitat de Catalunya junt amb la resta de departaments sobre els fons europeus, el programa RIS3CAT, que creen, diguem, un portal web específic per fer el seguiment de la consulta preliminar al mercat en concret. Bé, es pot fer també en format presencial, fent congressos, fent jornades, reunint a tots els potencials participants, o bé tot això es pot fer amb caràcter mixt. D'entrada, la recomanació genèrica és que es pot nodrir d'aquest caràcter mixt, però com que després haurem de reflectir-ho tot, ho haurem d'haver documentat tot, és interessant que per estandarditzar, diguem, la revisió i per facilitar la feina dels qui després ho heu de revisar, es faci en format per escrit, es faci en un qüestionari estandarditzat, si més no que es parteixi d'aquests formularis o d'aquests qüestionaris. És per això que en la documentació integrant de la consulta que proposem en aquesta guia, un dels models que hem fet és precisament un formulari per recollir les respostes de les entitats i empreses participants. D'acord? Més enllà d'aquest format, doncs el que comentàvem ara, la documentació integrant de la consulta. D'entrada, un informe de necessitats com el que faríem potser en un procediment d'adjudicació normal. Aquest informe de necessitats de la unitat proposant o de la unitat promotora o de l'òrgan de contractació ha de recollir les necessitats que té l'òrgan de contractació en si o donar, diguem, tota la informació que consideri necessari, és a dir, necessària, és a dir, quina és la finalitat d'estar obrint aquella consulta preliminar o quin problema tenim que potser no hem detectat la solució, perquè per això la preguntem al mercat, però ho reflectim en aquest informe que, si ens volem estalviar, diguem, documentació, aquest informe o aquest apartat d'informar les necessitats el podem introduir en el document regulador o anunci de la consulta preliminar al mercat. Aquest document regulador ha de cobrir tant la visió jurídica de la consulta, és a dir, la visió més dispositiva en aquest sentit, com concretar doncs, l'òrgan de contractació, la durada que tindrà la consulta, etc. És a dir, tota la informació de la consulta, com si fossin uns plecs, per dir-ho d'alguna manera, traduir-la o transcriure-la en aquest document regulador que també tenim en els annexos un model orientatiu. I com a part també d'aquesta documentació integrant, el que hem comentat, un formulari, una fitxa, una plantilla de recollida de les solucions proposades, també per estandarditzar la manera després de fer més àgil la tramitació de la consulta. Un altre aspecte en aquest disseny.
centrar-se molt en establir un calendari. La llei de contractes no indica cap mínim, cap termini mínim, no indica cap termini màxim. Per tant, aquest calendari s'haurà de fer en funció de les necessitats de l'òrgan de contractació i de la complexitat que es valori, que té aquella informació que s'està sol·licitant al mercat. I, finalment, més per tenir així una visió més estratègica i de comunicació, per dir-ho d'alguna manera, analitzar les vies de difusió d'aquesta consulta, més enllà de l'obligació que tenim de publicar aquesta consulta a la plataforma de serveis de contractació pública, que seria ja més en fase, ja obriríem la fase de tramitació, estudiar aquestes altres vies alternatives de difusió, perquè si bé a dia d'avui s'estan utilitzant webs, s'està utilitzant les xarxes socials per crear contingut professional o d'aspectes laborals i xarxes àmplies de contactes, també no cal descartar, diguem, aquestes altres vies de difusió. Perquè, tal i com iniciem en la fase de la tercera fase de tramitació, aquesta difusió ha de ser correcta, però ha de ser àmplia, per tal que arribi al màxim d'operadors possibles, en cas que ens interessi que hi hagi força concurrència en presentar propostes o solucions i participants, diguem, que hi hagi força participants en la consulta. La publicació al perfil del contractant, que està allotjat a la plataforma que comentem, ha d'indicar el que comentàvem del document regulador, doncs l'objecte de la consulta, l'inici, la durada, el sector al que es dirigeix, com es farà, la metodologia, com es recolliran els resultats, com es tractaran aquests resultats, etc. Tota la informació que es faciliti i tots els intercanvis d'informació han de quedar documentats en la mesura del possible. I afegeixo en la mesura del possible per cobrir tots aquells supòsits en els que sovint hi ha el dubte de però fins a aquest grau de detall hem de recollir tota aquesta informació. Bé, deixem, diguem, en la lògica de cadascú que mentre es compleixin o s'entengui que es compleixin els principis generals de la contractació pública i els requisits mínims legals es cobreixin, veureu que, per exemple, el règim de confidencialitat doncs pot, diguem, intervenir en aquesta documentació de tota la informació que es reculli en el marc d'aquesta consulta. I, finalment, la difusió final dels resultats a través del que seria l'informe final de resultats. En aquest informe s'han de tractar els resultats extrets de la consulta basant-se sobretot en el règim de confidencialitat de l'article 133 de la Llei de Contractes i de les consideracions genèriques en matèria de confidencialitat que s'apliquen en l'àmbit de la contractació pública. Per la importància que té aquest informe final, bàsicament perquè si llegim la Llei de Contractes, els aspectes, com dèiem inicialment, que més criden l'atenció o que més interessa en aquest sentit, és l'informe final de resultats, el contingut d'aquest informe i com tractar-lo. Doncs bé, sobre el contingut d'aquest informe, ha d'incloure almenys, i així ho diu l'article 115 de la Llei de Contractes, ha d'incloure almenys els participants que han intervingut, les qüestions formulades, les respostes donades i els estudis que s'hagin pogut elaborar. En aquest sentit, tota aquesta informació té, diguem, la mateixa obligació de publicitat que els plecs, és a dir, s'equipara a les obligacions de publicitat i transparència que tenen els plecs d'una licitació. D'acord? Per tant, aquest informe s'ha de publicar al perfil del contractant, com hem comentat, allotjat a la plataforma, i, sobretot, ha de formar part de l'expedient de contractació si finalment es licita. D'acord? Si finalment, arran de la consulta preliminar al mercat, allò deriva en una convocatòria de procediment d'adjudicació, en l'expedient de la plataforma ha de constar-hi aquest informe de resultats de la consulta prèvia. Dos aspectes a destacar a la pràctica. Inicialment, quan vam començar amb el tema de les consultes preliminars del mercat, de forma errònia, per dir-ho d'alguna manera, vam detectar que hi havia males pràctiques en aquest àmbit, diguem, en aquests termes de transparència. Doncs bé,
El que es va acabar detectant, que no era ben bé una mala pràctica, era senzillament que la plataforma no oferia aquesta opció i per això s'ha treballat al respecte, és que quan tu a la plataforma obres una consulta preliminar al mercat, és a dir, un expedient de consulta preliminar al mercat, després no t'ho deixa enllaçar amb la futura licitació, és a dir, quan ja es publica l'anunci, etc. Llavors, el que veiem és que, clar, com que s'ha de fer manualment, és a dir, l'òrgan de contractació ha de dir, ostres, ara hem iniciat un procediment d'adjudicació, recordem que amb tota la paperassa inicial que pengem, tota la documentació integrant de l'expedient, també hi hem de penjar l'informe, també hem de fer visible l'informe de resultats de la consulta preliminar que vam fer anterior a aquest procediment. Llavors, com que aquest aspecte s'havia de fer manualment, diguem, expressament, en moltes ocasions doncs no hi havia aquesta visibilitat. Per tant, d'entrada, per solucionar-ho, des de la Junta Consultiva, que són els, diguem, els competents, els que s'encarreguen de la plataforma de serveis de contractació pública, la nova versió de la plataforma a partir del gener, en la nova versió no caldrà, diguem, fer-ho per separat, sinó que quan obrim una consulta preliminar al mercat a la plataforma, no ens demanarà codi d'expedient i, per tant, després, quan vinculem en el mateix expedient l'inici d'un procediment d'adjudicació, llavors sí que ens demanarà el codi d'expedient. I, per tant, a la plataforma visualment ens constarà tot lligat i efectes de transparència i publicitat quan les empreses, les potencials empreses licitadores presentin les seves ofertes en el procediment d'adjudicació, podran veure fàcilment que aquella licitació prové o deriva d'una consulta preliminar prèvia i podran consultar els resultats d'aquesta consulta preliminar. D'acord? El que sí que és veritat és que en aquest nou aspecte de la plataforma, de moment els expedients, o sigui, tots aquells que utilitzeu el GEC, el gestor electrònic d'expedients de contractació, de moment aquesta vinculació no us permetrà fer-la, però bé, estan treballant en poder solucionar això. S'haurà de seguir fent manualment, però això, en recordar-vos que moltes vegades se'ns passa el tema de donar visibilitat a aquest informe de resultats i és de vital importància, bàsicament, perquè també és un dels pocs aspectes legals que es recullen sobre aquest tema. Sobre aquests resultats de la consulta, en aquesta guia i en el model que hem preparat sobre el document regulador de la consulta, ja ho integrem, però es recomana, diguem, incloure en aquest document regulador de la consulta una clàusula específica de confidencialitat que informi als participants també de la publicitat de la consulta i de que tota la informació i propostes que es comparteixin posteriorment s'estaran compartint entre els participants, bàsicament, perquè si, per exemple, en un format en el que només es faci un formulari, un qüestionari per escrit, no és fàcil no compartir aquesta informació entre participants per part de l'òrgan de contractació, és a dir, no desvetllar-la fins al final quan es reculli en l'informe de resultats. Però és cert que si fem sessions presencials, etc., que siguin conscients, si més no, que en el document regulador consti que evidentment es compartirà un seguit d'informació, excepte que, evidentment, ens hem de regir, com comentàvem, per la confidencialitat dels secrets comercials, industrials i tècnics, que s'entenen secrets comercials, industrials i tècnics, aquells definits per la llei 19 de 20 de febrer, i que seran els mateixos participants, com en qualsevol àmbit de la confidencialitat, seran els mateixos participants els que identifiquin la documentació o la informació que consideren que té caràcter confidencialitat, és a dir, atorgaran aquest caràcter de confidencialitat, de confidencial a determinada informació sense ser admissible i no es permeten, com en molts altres àmbits, les declaracions genèriques de confidencialitat. D'acord? Tot això per actuar en els termes, com ens diu la llei, de l'article 133. Consideracions procedimentals sobre les consultes preliminars al mercat.
una mica un recull del que hem dit i aspectes que sí que la llei preveu. A tenir en compte en cas de tramitar un procediment d'adjudicació amb posterioritat a la celebració d'una consulta. D'acord? El fet de realitzar una consulta preliminar no genera cap compromís a l'òrgan de contractació. D'acord? No obliga l'òrgan de contractació a iniciar posteriorment un procediment d'adjudicació. D'acord? La participació en una consulta no impedeix la posterior intervenció en el procediment d'adjudicació per part de l'empresa que hagi fet la seva proposta. D'acord? I no participar en la consulta preliminar tampoc impedeix participar posteriorment en la licitació i poder presentar una oferta ja en termes de que es puguin valorar aquesta oferta per part de l'òrgan de contractació. Els resultats de la consulta s'han de tenir presents a l'hora de definir l'objecte i d'elaborar els plecs de clàusules. En cas de no ser així, la llei ens diu que s'haurà de deixar constància dels motius pels quals no ens ha servit de res aquella informació a l'informe final de resultats. D'acord? De la consulta no en pot resultar un objecte contractual ni definir les prescripcions tècniques tan concretes i de forma tan delimitada que casualment s'ajusti únicament a característiques tècniques d'una de les empreses que han participat en la consulta, d'acord? A fi de garantir els principis generals de la contractació pública. Certament, a la pràctica, mantenir l'equilibri i la balança d'aquests aspectes és complex, perquè és cert que si nosaltres consultem el mercat precisament per manca de coneixement i per nodrir-nos d'aquest coneixement del sector privat, està clar que molts dels aspectes que ens ofereixin en aquestes consultes, que ens proposin que ens ensenyin en aquestes consultes, són precisament els que acabarem volcant i transcrivint en la preparació de la licitació que fem. Però hem de mirar que no sigui tot el conjunt el que coincideixi només amb una de les empreses que hi hagi participat. D'acord? I l'informe de resultats ha de ser visible, com dèiem, en la tramitació de la posterior licitació. De manera que qualsevol empresa licitadora que es presenti pugui tenir coneixement respecte, d'entrada, que s'ha realitzat una consulta anterior, és a dir, que venim d'una consulta preliminar i que, per tant, ja hi ha hagut un diàleg tècnic amb el mercat i amb les empreses del sector, i dels resultats que s'han extret d'aquesta consulta. D'acord? Sobre la guia i sobre l'ús. Les consultes preliminars, ja ho hem dit, no són un requisit previ obligatori per iniciar un procediment de licitació, però si es plantegen correctament poden resultar molt útils en qualsevol dels àmbits de la contractació pública, especialment, com hem dit, en la compra pública d'innovació, perquè precisament és en el marc d'aquesta compra pública d'innovació en el que conflueixen sovint tots aquests supòsits que hem dit de, ostres, com podria ser necessari plantejar oficialment una consulta? Doncs precisament quan tenim manca de coneixement del mercat, quan no sabem si existeix o si els proveïdors actuals tenen capacitat d'oferir aquell producte o aquella solució. Per tant, tot això normalment coincideix en aquesta compra pública d'innovació tal i com la coneixem a dia d'avui. Per tant, no és un requisit obligatori, però en molts casos és molt aconsellable fer-la. Beneficis informatius recíprocs que comentàvem, tant pels compradors públics com pels operadors econòmics existents en el mercat. A dia d'avui és cert que es comenta molt el tema de la cooperació público-privada, el tema d'aquest vincle entre que ens nodrim uns d'altres. Per què? Perquè no oblidem que l'objectiu final és oferir un subministrament, un servei o una obra pública de qualitat i que respongui a les necessitats de la població. Per tant, aquests beneficis informatius els hem de seguir entendre per si, apostem, els hem de seguir entenent així, apostem per fer aquestes consultes precisament per començar a apostar, diguem, per generar aquest clima de confiança que a dia d'avui esdevé una necessitat i més amb el canvi de l'estat de la tècnica actual, amb les evolucions que hi ha en termes de producte i en les solucions que ens pot oferir el mercat, que en moltes ocasions des de la pròpia administració ni les contemplem perquè precisament no les coneixem.
Per tant, ho hem de seguir tenint com a beneficis informatius recíprocs. Les consultes preliminars estan subjectes als principis de publicitat, transparència, no discriminació i igualtat de tracte. S'hauran de garantir aquests principis, igual que passa en els procediments d'adjudicació, s'han de garantir al llarg de tota la preparació i tramitació d'aquestes consultes preliminars. D'acord? I els models de documents integrants de la consulta que hem annexat en aquesta guia, recordar que tenen caràcter orientatiu i general i que, per tant, cal o és convenient adaptar-los al format i a les necessitats de cada consulta preliminar al mercat en funció del que interessi o del que convingui a cada unitat promotora o a cada òrgan de contractació que engegui, diguem, aquestes consultes. En aquest sentit, els models que comentem de documents integrants de la consulta. D'entrada, mira, anem a fer una cosa, deixo de compartir i vaig a compartir per tots aquells que no hagueu... Vale. Entenc que esteu veient la guia. Espero, no sé si algú em pot donar l'okay. Algun sí, company? Sí, que es veu. Sí, sí, l'estem veient, Maria. Vale, fantàstic. Pels que no hagueu donat mai un cop d'ull a aquesta guia, els models que annexem són els següents. A veure... Vale. El model de document regulador de la consulta que comentàvem, on ha de constar l'òrgan de contractació, l'objecte de la consulta preliminar, el màxim de delimitada possible, la finalitat de la consulta preliminar al mercat, requisits dels participants, és a dir, com dèiem abans, que pot ser oberta, pot ser tancada, caldrà definir el perfil de participants concrets, si volem que vagi dirigida a un àmbit concret, sense anomenar operadors econòmics concrets, sobretot, o oberta, la metodologia de la participació, és a dir, a través del que dèiem sobre el format de la consulta, el calendari, el termini i lloc de presentació. Aquí, és a dir, bueno, es pot deduir fàcilment que cursiva en blau són indicacions per a vosaltres a nivell merament informatiu i el que sí que llavors proposem des de la Direcció General de Contractació Pública és, evidentment, això ho podeu modificar en funció de si ho voleu o perfeccionar o orientar o precisar més o concretar més, però en principi el contingut mínim hauria de ser aquest, d'acord? De les condicions del desenvolupament de la consulta preliminar al mercat, d'acord? D'informar del caràcter informatiu de les propostes i, en conseqüència, del caràcter no vinculant a efectes contractuals de la consulta i del tema de la remuneració, és a dir, que no adquirirà cap compromís econòmic sobre aquestes, l'òrgan de contractació, ni es farà càrrec de les despeses derivades, diguem, d'aquesta participació. El que comentàvem sobre el tractament dels resultats de la consulta, l'informe final, el règim de confidencialitat, els aspectes que interessa que les empreses que participin en aquesta consulta coneguin sobre l'eventual procediment d'adjudicació, i el context de la necessitat és el que comentàvem abans, que si no voleu fer un informe de necessitats a part es pot integrar aquí sense cap problema i altres consideracions que tingueu, d'acord? Que vulgueu preveure. Com a annex 2, el model de formulari de descripció de les propostes. Aquest us diria que és el document que interessa més estandarditzar en el sentit vostre intern de gestió, però que és el més manipulable en el sentit de que sí que és el que més hauríeu d'adaptar en funció de les vostres necessitats. D'acord? Aquí el que hem volgut fer és una mera orientació per tal de que, bueno, els que no tingueu temps, que sovint també passa, si voleu utilitzar directament aquests models, que també us puguin ser útils. I hi hagi també, es contempli aquestes declaracions preceptives diguem, per tal de comptar amb el vistiplau dels participants. I, finalment, el model d'informe de resultats de la consulta, d'acord? Aquest model és important, potser sí que és el que menys marge hi ha
per retallar aspectes, és important que constin els antecedents, és a dir, descriure l'objecte de la consulta, el seu abast, el seu àmbit, etc. Les entitats participants, és veritat que és imprescindible, perquè ens ho diu la llei, especificar el nom o raó social de les entitats participants. Llavors, en termes de confidencialitat, bé, es podria assimilar a que una empresa licitadora en un procediment d'adjudicació us digui que per termes de privacitat no volen que consti la seva... no volen que es publiqui que hi ha participat. Doncs, com que això també ho trobaríem absurd, per dir-ho d'alguna manera, participar en una consulta preliminar al mercat implica que el teu nom consti com a tal i, això sí, a l'hora d'analitzar i reflectir l'anàlisi de les propostes que s'hagin rebut, sí que és aquí on haurem de tenir molt en compte el règim de confidencialitat que s'hagi establert i definit per part de l'empresa que hagi participat. Recollir les actuacions i les activitats que s'hagin realitzat, d'acord? En cas que no s'hagi dut a terme cap de les actuacions esmentades, és a dir, cap entrevista, cap jornada, cap reunió, per dir-ho així, l'òrgan de contractació interessa que faci una declaració expressa comunicant que no s'han fet aquestes actuacions més enllà del formulari estàndard que s'hagi publicat, d'acord? Especificar, quan entrem a analitzar aquestes propostes, especifiquem, diguem, els àmbits en els que s'han recollit aquests resultats. Resumim en la manera que de la manera que puguem, que és cert que això és una tasca en ocasions complexa, resumim una mica les aportacions de les entitats participants, els avantatges i inconvenients derivats dels resultats de la consulta, perquè poden donar una informació útil a les empreses, d'acord? I també per tal de motivar, com posem aquí, les conclusions de l'informe. I a l'hora de concloure l'informe, és aquí on hem de tenir present el que ens diu la llei de, ei, si la informació que heu extret no us serà útil de cara a la nova licitació, heu de justificar els motius a l'informe de resultats. D'acord? Aquests serien una mica els models que proposem, que repetim que són de caràcter orientatiu i que són adaptables en funció de les vostres necessitats. D'acord? Bé, a veure... Aquí teníem els models. I per precedir, diguem, una mica... L'exposició que farà els meus companys, especialment ara amb el Ferran, que ve del CatSalut, el cert és que la guia contempla un seguit d'exemples, però és cert que en el moment en el que es va fer la guia potser no s'havien arribat a perfeccionar gaire la manera, diguem, de crear els expedients, precisament perquè la guia va ser posterior als exemples que inclou la guia, precisament. Per tant, a nivell d'exemple, ara el Ferran us explicarà una mica com aterrissar tots aquests aspectes bàsics que hem comentat ara, però, igual que fem moltes vegades per inspirar-nos o per veure com han configurat plecs altres òrgans de contractació, altres entitats, us recomanem que entreu a la plataforma de contractes i en la cerca avançada podeu buscar alertes futures i consultes preliminars al mercat. Podeu seleccionar també per òrgan, o sigui, per àmbit de sector públic, departament gènere, administració local, etc. Us podeu inspirar amb les consultes que hi ha a dia d'avui publicades a la plataforma, d'acord? I davant de qualsevol dubte, ja us ho ha dit a l'inici l'Anna Ciutat, però ho repetim, us animem a fer consultes preliminars del mercat, us animem a tenir en compte aquesta guia perquè, si més no, psicològicament compteu amb que, ostres, va, ja hi ha uns models preparats, ja està encarrilat i aquella
aquella feinada que li és igual, però que inicialment, quan la llei de contractes va transposar el tema de la directiva i era com, bueno, consultes preliminars al mercat, com ho fem, què fem, hem d'idear un procediment, hem de crear, era una feinada prèvia a la pròpia consulta preliminar, us animem a que utilitzeu els models de la guia i davant de qualsevol dubte sobre el plantejament, sobre el contingut i fins i tot qualsevol crítica, qualsevol proposta de millora, qualsevol modificació que ens vulgueu proposar perquè penseu que la resta d'entitats també ho podrien utilitzar, qualsevol crítica sobre la guia, el que sigui, a la bústia genèrica de la Direcció General de Contractació Pública estarem encantats de donar-vos aquest suport, d'atendre les vostres peticions i de donar-vos, diguem, aquest acompanyament perquè efectivament es puguin fer aquestes consultes preliminars al mercat, no siguin quelcom innovador o quelcom poc recurrent en l'administració pública de Catalunya i que moltes gràcies per la vostra atenció. Ferran, quan vulguis, estic segura que és cert que els ponents que venen avui són una mica del sector salut, i és precisament en aquest àmbit, Anna, en aquest àmbit on crec que el detall o el grau de definició d'aterrissar aquestes consultes preliminars al mercat pot ser molt útil per després agilitzar-ho en procediments que potser no siguin tan densos com els que requereix el sector salut. Així que moltes gràcies. Gràcies, Maria. Us deixo amb el Ferran. Endavant, Ferran, gràcies. Sí. Moltes gràcies, Anna. Moltes gràcies, Maria, per la invitació i també per la introducció. També volia donar les gràcies a la guia que ens ha presentat la Maria, perquè per molts dels tècnics d'aquí de contractació ens ha servit com a base per fer totes les consultes preliminars al mercat, perquè tant com ha dit la Maria, sí que la llei fa referència a consultes preliminars del mercat, però ho regula molt poc. Llavors ens trobàvem una mica perduts, no? Però a mesura que hem anat tenint més experiència amb consultes preliminars de mercat, ens hem adonat que és un procediment que és molt gratificant, no? Que a mesura que vas portant-ne, veus que cada cop s'obtenen més beneficis, que cada cop es presenten més empreses i enganxa una mica. Fa por al principi perquè dius, és que jo no sé com començar-ho, però al final, quan ja tens una mica d'experiència, és fàcil i molt gratificant, no? Perquè ens estem trobant que cada cop hem de fer més consultes preliminars de mercat, no? Jo crec que el motiu principal és que cada cop les contractacions són més complexes. Cada cop volem coses més concretes, més específiques. Llavors, nosaltres tenim tècnics especialistes en els temes, però hi ha moltes coses que se'ns escapen. Llavors, a l'hora de definir la contractació, a l'hora de definir tots els plecs, hi ha coses que nosaltres no podem abarcar. I quina finalitat tenim i quin objectiu tenim? Que la nostra contractació, el que volem licitar, sigui el més adequat possible i satisfaci ràpidament o de la manera més correcta les nostres necessitats. I per això acudim aquí, no?, a les consultes preliminars del mercat. El Servei Català de Salut n'ha portat durant el llarg de tota la seva vida de contractació pública, n'ha anat portant de consultes preliminars, no? Però sí que cada cop, com ja he comentat, ens hem trobat que els tècnics necessitaven més informació. Llavors, aquest any, vull dir, aquest 2022, n'hem portat dos que són bastant interessants i sobretot que han tingut bastant èxit. Com podem veure que han tingut èxit? Doncs que s'han presentat a moltes empreses. Llavors, tenint en compte que en una consulta preliminar de mercat s'apliquen tots els principis de la contractació pública de concurrència, per nosaltres és molt gratificant, no?, que hi hagin moltes empreses interessades, que es creïn sinergies, que es creï contacte amb aquestes empreses i crear com una esfera comuna amb ells, no? Llavors, per començar una mica, m'agradaria explicar una mica el context del cas que nosaltres hem portat a terme, de la nostra consulta preliminar al mercat. El Servei Català de la Salut és l'eix fonamental de l'ordenació sanitària de Catalunya i té atribuïdes l'atenció sanitària de cobertura pública, tant integral i de qualitat, per a tots els ciutadans i ciutadanes d'aquí, de la nostra comunitat. Com podeu comprovar en la diapositiva, el Servei Català de Salut abarca l'atenció sanitària d'un gran nombre d'entitats,
de molts consultoris locals, centres d'urgència, centres d'atenció primària, hospitals, o sigui, presta una atenció sanitària a moltes, moltes entitats. Llavors, és important tenir un control, no?, de totes aquestes entitats. Totes aquestes entitats les veiem que estan dividides, les podem trobar a 7 regions sanitàries, on directament el servei... Abans? Sí. Estàs compartint... No estàs compartint pantalla? Del PowerPoint? No, no estàs compartint res. Hòstia, a veure... Perdó, eh? I ara? A veure... ara sí que estàs compartint. Perdó. Bueno, res, només havia passat la primera diapositiva, eh? Així que, bueno, doncs ja està, perfecte. Bueno, doncs això, com podeu veure en la diapositiva, el número d'entitats del que dona servei al Servei Català de Salut és molt elevat. Llavors, tenint en compte aquesta estructura li hem de sumar també a altres entitats i centres públics en els quals no hi presta, no participen directament al Servei Català de la Salut, però que sí que els hi proveeix serveis sanitaris a través del Sistema Sanitari Integral d'Utilització Pública de Catalunya, que és més conegut i que coneixereu, que és el Siscat. És a dir, tenim una imatge d'un panorama d'entitats que generen informació molt elevat. Llavors, una de les funcions... A veure si baixa això... A veure si ho puc... Vale. Una de les funcions que té atribuïdes el Servei Català de Salut dintre d'aquesta atenció sanitària és la prestació farmacèutica. Aquesta prestació farmacèutica es plasma en tres actuacions. Primer de tot, la medicació hospitalària de dispensació ambulatòria. Bueno, aquest nom queda molt bé, però bàsicament són els medicaments que es donen, que es subministren en els hospitals, en els ambulatoris. Aquí podem incloure tot tipus de medicaments, medicaments per malalties greus, malalties infeccioses, molts, bueno, quasi tots els medicaments que podem trobar. I aquesta medicació, una de les característiques principals és que ha de venir prescrita per metges. No es pot donar així a la babalà, sinó que ve donat pels metges. Una altra de les funcions dintre de la prestació farmacèutica és el registre de pacients i tractaments. Molts cops els medicaments comentats anteriorment són mal tolerats i s'ha de tenir un registre de tot d'aquest pacient amb aquest tractament per saber en cada moment la situació del pacient. En aquest sentit, sí que el Servei Català de la Salut ha creat un registre de pacients i tractaments amb la finalitat de recollir de manera sistematitzada la informació utilitzada en la pràctica clínica habitual. Una de les altres funcions que té el Servei Català de Salut és el tractament amb recepta electrònica, que aquests molts de vosaltres ja coneixeu, que és el tema de recepta electrònica, anar a la farmàcia comunitària que vulguis o la seleccionada i anar a buscar el teu medicament. Llavors, aquí hem fet una mica el context, no?, quina és la funció principal del Servei Català de Salut i ara ja entrem una mica en l'objecte de la consulta preliminar al mercat. Com ha comentat la Maria, primer de tot, i molt important, per mi jo crec que és la cosa més important d'una consulta preliminar de mercat, és detectar quina és la necessitat. Aquí, una de les necessitats principals és que, com hem vist, tota la dispensació de medicaments està descentralitzada per moltes entitats. Totes aquestes entitats generen molta informació, ho fan a la seva manera, dispensen els medicaments d'una manera concreta. Llavors, el que passa és que el Servei Català de Salut no té un control exacte en cada moment de què s'està subministrant aquell pacient, de com li està actuant aquell medicament a aquell pacient. Llavors, per millorar la qualitat de vida de tots, per veure en qualsevol moment què se li està donant al pacient, hem de tenir un sistema de farmàcia que sigui unitari a tot Catalunya, no?, que permetri obtenir una imatge de totes les dispensacions que s'estan fent dels medicaments als diferents ambulatoris, no? Llavors,
Tot i que el Servei Català de la Salut ha creat, ha avançat molt en aspectes molt innovadors, com la meva salut, l'historial compartit, de història compartida, en aquest sentit s'ha quedat que té com aquest problema, no? I s'ha convertit com una mica crònic. Llavors, té la necessitat, no?, de crear un sistema únic, que tingui un historial, que tingui un sistema de... tingui un pla de medicació únic per a cada pacient, ¿vale? És a dir, que tu a cada pacient li puguis establir un pla de medicació i que tots els especialistes que participen en el tractament d'aquell pacient puguin anar veient què se li ha donat, quina ha sigut la seva reacció i així, doncs, com he comentat, tenir una prendre una decisió el més precisa possible en relació a aquell pacient, no? És a dir, que aquell medicament sigui el més adaptat a la situació que està aquest pacient. Llavors, això és una mica difícil perquè totes les entitats tenen un sistema diferent, llavors costa, no? I això fa que es prenguin decisions molts cops que no siguin les més adients. Llavors, el que permetríem és saber tot, tenir un pla de medicació únic i veure com són les reaccions, i tot això ens permetria valorar els resultats assolits, tenir i, per tant, ajudar a la presa de decisions i no perdre la traçabilitat del medicament entre el pacient i la malaltia. Llavors, també això ens oferiria, com ja he dit, als professionals els oferiria com una eina de suport, validacions i regles de negocis per tal de facilitar aquesta gestió dels tractaments. Llavors, aquí hem detectat aquest problema que us he comentat. Tenim molts sistemes de la informació, tenim que cadascú genera informació però que no s'agrupa en cap lloc, i que tenim un registre de pacients i tractament que cada 2x3 s'ha d'anar actualitzant i que és molt lent. Llavors, això provoca que els metges perdin molt temps anant a fer aquest registre de pacients. Llavors, aquí ens trobem amb aquest problema. Llavors, una altra de les característiques principals d'aquesta consulta preliminar de mercat i de totes les consultes és què volem, no? Quines necessitats volem cobrir. Davant de la necessitat que he comentat anteriorment, nosaltres creiem que és necessari un sistema o una aplicació, no?, que permeti gestionar tots aquests sistemes de la informació dels diferents hospitals, i també que ens permeti un control més ràpid del registre de pacients i medicaments. Vale? Llavors, el que busquem al mercat és que ens donguin una solució davant d'aquesta problemàtica. Aquesta fase, com ja he comentat, és essencial, no? Ja que si des d'un primer moment l'òrgan de contractació no té clar les dades que vol obtenir, la consulta preliminar de mercat, l'informe final que ha comentat la Maria, no serà del tot gratificant. Llavors, així incompliríem una mica amb l'objectiu que tenen totes les consultes preliminars de mercat. Llavors, l'objectiu d'aquesta consulta preliminar de mercat, no? Sí que ens trobem que no és un tema totalment desconegut per nosaltres, és a dir, sí que hi ha uns tècnics que dominen del tema, però què volen? Volen saber que sí, la idea que tenen ells pensada en base a aquesta aplicació és la correcta. Volen que tenir un feedback de les empreses per saber si realment el que volen fer és una locura o realment es pot adaptar a la realitat i es pot oferir una bona aplicació que permeti satisfer la nostra necessitat. Tampoc ens ho negarem, no sabem ben bé quin preu estem. Nosaltres tenim una idea, perquè molts d'aquests tècnics coneixen el mercat, però no se sap si aquesta aplicació pujarà molt més del que teníem pensat. Llavors, també demanem al mercat que si el pressupost que nosaltres tenim pensat és el correcte, que ens donin una idea de quant val una llicència. Això, per tenir una imatge, no? Volem tenir una imatge precisa del pressupost, una imatge precisa de que les solucions que nosaltres tenim pensades són les correctes, i també volem saber com està la indústria, no? És a dir, la indústria està preparada per desenvolupar una aplicació
que costa molt, que té que agrupar moltes dades i que hosti, no és fàcil trobar una empresa així. I també veure si aquestes empreses estarien interessades, no? Si nosaltres traiem la licitació, si estarien interessades en participar, no? Llavors, a mi m'agrada molt, no? Perquè amb aquestes consultes de preliminar de mercat es creen també això, moltes sinergies. Per exemple, una empresa a sola sí que no podria portar-ho, però si s'ajunta amb una altra, ho podrà portar. Llavors, la consulta preliminar de mercat per mi és com una mica els hi dones una mica una idea perquè ells es comencin a espavilar, no? A mi m'agrada molt perquè abans quan treballava a l'Anti-Supervax, que després la Rosana, a l'Aquas, que la Rosana després us explicarà, no? Això va permetre que moltes empreses s'unissin i presentessin una bona proposta a la consulta preliminar de mercat. Així que és molt interessant perquè es comencin a moure, comencin a presentar el que serà segurament una oferta per una futura licitació. Llavors, clar, nosaltres tampoc volíem que se'ns hi presentés qualsevol persona no relacionada amb el nostre tema. Llavors, aquí sí que vam, els tècnics, en aquest sentit, van acurar o van limitar la consulta preliminar de mercat a empreses propietàries d'entrega o integradores d'una aplicació de gestions de prestació farmacèutica. És a dir, que tinguin bastanta relació amb l'objecte de la nostra consulta preliminar de mercat. I també un altre requisit que es va establir és que la proposta no es basi d'una idea que tenen, sinó que es basi en elements de la plataforma que són seus, que són propis, no? que ja ells han portat a terme plataformes, que tenen exemples, que tenen experiència, perquè nosaltres ho puguem anar, puguem investigar, podem veure com ho gestionen, quines aplicacions tenen i tenir una cosa del que he dit dels objectius, no? Una imatge del mercat, de l'empresa, etc. Bueno, el disseny de la consulta preliminar ha de ser clar i precís, no? No podem aquí ficar documents que siguin difícils, que ens costin d'entendre. Ja el tema és complicat, segurament ja ho heu notat. M'agradaria portar una consulta preliminar del mercat que sigués fàcil, però acostumen a ser difícils perquè, com no les entenem, no, molts cops no s'entenen moltes coses, ho preguntem al mercat, no? Llavors, fem-ho fàcil, fem documents fàcils, que siguin entenedors, que s'expliqui el que es vol, la resposta que nosaltres volem saber. Llavors, aquí hi ha un projecte d'arquitectura, d'enquestes molt important, no? Però sí que m'agradaria que se dediqués molt temps en elaborar aquests formats d'aquestes enquestes i tal, perquè, com ha dit la Maria, d'aquestes informacions, com més estructurat estigui, més ràpid serà després fer un informe final de resultats. Llavors, com més estructurat ho tenim, molt millor. Nosaltres ho hem establert de dues maneres, no? I primer de tot els hi vam passar uns documents amb unes enquestes, no? Com podeu veure, en aquest cas se'ls demanava preus, llicències, perquè, com he comentat anteriorment, no teníem una visió de pressupost, però no la teníem exacta. I això ens permetria saber una mica el preu i tota l'àrea més econòmica, no? Llavors, el que vam fer és una mica d'explicació i després el que nosaltres, que l'enquesta, dic així, que ens expliquessin els preus i les llicències de cada llicència. Llavors, un altre exemple, bueno, és aquest de gestió hospitalària. Explicàvem una mica el que volíem i a baix establíem el que havien de completar ells. Com podeu observar aquí en el quadre aquest de color blau, nosaltres volíem obtenir una idea precisa de l'estat de maduresa de les diferents coses que anàvem demanant. I per això vam demanar al proveïdor que ens indiqués la maduresa de la implantació
de la cosa que volíem en aquest cas, per exemple, de la gestió hospitalera. Veus, aquí és un exemple de fer-ho fàcil, no? Doncs que ens diguin F, és que està totalment implantat, D, que està en desenvolupament, R, el full de ruta, T, pla a implantar, N, que no hi ha plans per implantar. Vull dir, fer-ho fàcil perquè ells ens puguin ficar N, després veure això, i després a l'hora de fer l'informe final, doncs molt més ràpid ho farem. A veure... Llavors, també vam, hem realitzat les enquestes i ja en aquest sentit ja sabíem quines empreses havien participat, vam portar a terme una sèrie d'entrevistes amb tots els interessats. No? Ha de quedar clar l'estructura d'aquesta entrevista, és a dir, ha de quedar clar que tenen 2 hores per a cada participant, igualtat de tracte, concurrència, tots els principis s'han d'anar plasmant en cadascuna de les actuacions de l'òrgan de contractació. I aquí, en les entrevistes, també, és a dir, no podem donar 3 hores a un, 1 hora a l'altre, sinó els hem de donar igualtat d'oportunitats, els hem de definir prèviament com ho farem, quants minuts tindran per això, el més mastegat possible, no? Perquè hi hagi això, igualtat de tracte entre totes les empreses. Bueno, aquí ho vam dividir entre la presentació, que es presentessin, la demostració del producte i després un torn de preguntes que anaven sorgint en el llarg de l'entrevista. També és important, no? Aquí veieu totes les empreses que van participar, llavors, establir calendaris, establir a quina hora es portarà cada una de les entrevistes, publicar-ho i que tot quedi plasmat a la plataforma. Una altra part molt important de la consulta són els documents, no?, que integren aquesta consulta de preliminar del mercat. Llavors, ho vam dividir en 5 parts, no?, la guia general de la consulta preliminar al mercat, que no us negaré, jo vaig agafar, vaig utilitzar la guia que ha explicat la Maria, vam utilitzar el model i ho vam plasmar tot, vam establir aquí totes les condicions, tota la metodologia amb la qual portaríem la consulta preliminar del mercat, no? Aquesta guia general de la consulta preliminar del mercat, com també ha dit la Maria, la vam distribuir amb la finalitat de la consulta, que us he explicat, els requisits dels participants, que també ho he explicat, el desenvolupament, la metodologia, el termini i lloc de presentació, com la llei de contractes no estableix un termini mínim, nosaltres vam considerar que en 30 dies hàbils ja era suficient, però també ens vam tenir que adaptar perquè vam veure que era una proposta, que la proposta que havien de fer les empreses era difícil. Llavors, una empresa ens va demanar si podíem ampliar el termini de presentació d'aquesta consulta preliminar de mercat i ho vam ampliar perquè vam considerar que és adient. Llavors, també jugues una mica aquí amb que la consulta preliminar al mercat té bastants buits, llavors vas jugant tu com consideres adequat, no? I llavors les seves propostes nosaltres ens les enviaven a través del correu electrònic, o sigui, nosaltres ens enviaven les propostes i jo després ho reenviava a la unitat promotora, no? En aquest cas. Llavors també en aquest document, en la guia general aquesta, vam tornar a remarcar, i molt important, remarcar les condicions d'aquesta consulta preliminar de mercat, no? És a dir, un, que no obliga a l'òrgan de contractació a iniciar un procediment d'adjudicació, és a dir, no té per què, perquè el fet de portar una consulta preliminar del mercat no té per què després sí o sí fer-se un procediment de licitació. Que els resultats de la consulta s'han de tenir en compte a l'hora de definir l'objecte i elaborar tots els documents de la futura licitació, si es porta a terme. Tot això també s'haurà de deixar constància en l'informe final. Que de la consulta no pot resultar un objecte contractual ni la definició d'unes prescripcions tècniques tan concretes i limitades
que s'ajustin només a les característiques d'una empresa, el que no volem, ara que portem un procediment superobert, ara el que no farem és quan fem la nova licitació, resultat d'aquesta consulta, és limitar-ho a la competència, la concurrència, a només a una empresa, perquè aquella empresa té aquella aplicació amb no sé què, no sé quantos, no. O sigui, ho hem de deixar obert. Volem que aquí que se'ns presentin el número més elevat d'empreses. I que la participació en una consulta no impedeix que després aquestes empreses es puguin participar en la contractació pública, en la licitació que es vulgui portar a terme. És més, jo crec que si una empresa ha participat en una consulta preliminar de mercat, és interessant, no?, que també es presenti, si li satisfà l'informe de conclusions i tal, es presenti, no?, en la licitació, perquè vol dir que, a més d'estar molt interessada, perquè fer una proposta a una consulta preliminar al mercat és, vull dir, costa, és difícil, perquè molts cops desconeixes, et ve de nou. És una empresa que està molt interessada i que també, no?, té molta informació, ha tingut més temps, no?, per preparar-se per a la licitació, no?, si surt finalment. I bueno, també destacar aquí que vam ficar la clàusula de confidencialitat per qualsevol cosa confidencial, doncs, que ens ho havien d'indicar. Això ho he tornat a repetir, però crec que ha de quedar molt clar. Són coses que són aspectes molt bàsics d'una consulta preliminar de mercat i com més cops ho repetim, jo crec que millor, per evitar possibles conflictes. Bueno, les vies de difusió també molt importants, no? A plataforma de contractació pública de la Generalitat de Catalunya, ho vam publicar, i jo pensant a veure com ho podem fer una mica també més vox populi, que es presentin més empreses, no? Jo vaig tenir la idea, no sé si bona o dolenta, sinó que em corregeixi la Maria Olana, de publicar-ho en el Diari Oficial de la Unió Europea. Quin problema tenim? Que la Unió Europea no deixa, pel que jo tinc entès, no permet publicar consultes preliminars al mercat. Jo ho vaig establir com un anunci d'informació prèvia, que perquè em va semblar que era el més similar. Però bueno, ho vaig fer una mica jo al meu gust. I també ho vaig publicar allà perquè jo crec que aquí, a moltes empreses de fora d'Espanya, doncs estarien interessades. També comentar, és important, no?, si volem que no només hi hagin empreses locals o estatals, també, doncs publicar-ho en català i castellà, i anglès, no? Perquè, hosti, molts cops no ens fiquem, no?, a la pell d'empreses estrangeres, i també jo crec que empreses estrangeres, i sobretot en casos així molt tecnològics, també els interessa, no?, entrar en el mercat espanyol, entrar... per exemple, en el Departament de Salut, en el nostre cas. Llavors, jo recomano traduir-ho al castellà i a l'anglès, i això a la plataforma de contractació pública a dalt ja podeu veure-ho, no? Que en el nostre cas ho hem publicat amb els tres idiomes. Llavors, també, un altre mitjà, via de difusió, que crec que també pot ser molt interessant, és a LinkedIn. Molts professionals, moltes empreses tenen un perfil en aquesta xarxa social. Llavors, és important també fer difusió en aquesta xarxa, en LinkedIn, i donar-li una mica de bombo a l'assumpte i tenir moltes, moltes propostes. Bueno, aquí he resumit una mica la tramitació, no?, de la consulta preliminar al mercat. Ho vam publicar en els diferents canals de difusió. Ens han anat preguntant, com són temes molt complexos, surten moltes preguntes, i recordeu-vos d'habilitar les preguntes per la plataforma, nosaltres en vam rebre. Anar contestant, anar publicant, anar a ser transparents, assolint també anant aplicant tots els principis de la contractació pública. I aquí també he intentat, bueno, doncs fer com una visió, no?, una imatge genèrica de les dates que nosaltres això, no?, vam portar, quan veieu RFO, bueno, és en anglès, però vam portar la consulta preliminar del mercat, la vam publicar el 19 de gener. La recepció de les propostes es va acabar el 25 de febrer. Després se'ls va demanar que fessin les,
que fes a les entrevistes, el 31 es van acabar les entrevistes i el 8 d'abril es va començar a fer una anàlisi d'aquestes propostes. Llavors, aquí ara ens hem quedat aquí en l'anàlisi, s'estan analitzant. Clar, em va sobtar, no? La unitat promotora em va dir, hosti, Ferran, s'ha de fer un informe final? Dic, sí, és molt important, per mi és el més important de tot, perquè tant per nosaltres com per les empreses han de conèixer quins són els resultats, si els interessa o no, una idea genèrica de totes les conclusions. I em diu, ja, però és que moltes empreses no ho publiquen. O sigui, moltes entitats públiques no ho publiquen. I és veritat, és a dir, molts cops la gent s'oblida després d'aquest informe, no? I és molt important remarcar que, bàsicament, a la consulta preliminar de mercat té com a objectiu conèixer el mercat mitjançant aquest informe, no? Llavors, aquí remarcar que s'ha de fer aquest informe i que ha de ser el més acurat possible i això permetrà a les empreses, no? Veure quins són aquests resultats. També vam considerar dient que per l'anàlisi de totes aquestes ofertes era bo crear com un comitè, no? És a dir, unir diferents persones de diferents àmbits, no? De l'àmbit del CETITI, de l'oficina del govern, després també del Servei Català de la Salut, de la Gerència de Medicaments, no? Doncs perquè per poder analitzar i extreure tota la informació de cada una de les propostes. Així que jo també considero que com més gent participi en la valoració dels resultats, molt millor. Aquí tenim una imatge també de que, hosti, va funcionar, no?, el fet de publicar-ho en anglès o publicar-ho en el DOE, perquè veiem que es presenten empreses que no només són de Barcelona i de Madrid, sinó que en aquest cas també tenim d'Itàlia. És a dir, que al final, doncs, un dels objectius és que s'ha arribat a públic estranger, que també per nosaltres és molt, molt important, no? I finalment, que és això, que estem pendents de veure quines són les conclusions finals i de quina és la informació que nosaltres utilitzarem, quina és la que no utilitzarem, i ho justificarem de manera motivada. Sí que de moment hem obtingut com coneixements en quatre punts de vista, no? Tenim des d'un punt de vista funcional, ens permet conèixer el potencial dels productes que ens ofereixen les empreses, ens permet veure si satisfaran les nostres necessitats futures, sinó també les formes en què s'adaptaran els canvis o les noves solucions que es vulguin obtenir amb la plataforma, amb la nova aplicació. Des d'un punt de vista tècnic, no ens negarem que també ens ajudarà a elaborar el paquet de prescripcions tècniques i veure quin estat de les tecnologies hi ha en les solucions proposades. També ens ha permès conèixer els proveïdors, conèixer l'empresa participant tant a nivells de producte com amb els serveis d'implantació i, per últim, des del punt de vista econòmic, també ens ha permès treure una idea, un pressupost, no? Que com la llei de contractes ara ens obliga, no? A fer aquestes memòries justificatives dels costos, això també ens anirà molt bé i el podem utilitzar, no? Per justificar el pressupost de la futura licitació si finalment es porta a terme. Jo, la meva presentació, ho he acabat molt ràpid, però jo ja estic. Molt bé, cap més problema. Cap problema, Ferran, al contrari. Moltíssimes gràcies. Recordeu que podeu anar fent preguntes en el xat, algunes ja les hem respost. Aleshores, el que sí que us diria és que si un cas... Fem ara la mitja hora de descans, si et sembla bé, Rosana. Vale? Aleshores, fem ara la mitja hora de descans, anem a mitja hora d'avançada. Perfecte, en comptes de les 12, per tant, a 12:45, és a dir, d'aquí mitja hora, vale. Ens tornem a connectar. Laia, et sembla correcte?
Sí. Perfecte. Doncs fem això i ens veiem d'aquí mitja horeta, després d'haver esmorzat, fer el cafetó i el que faci falta. Fins després. Adéu. Vinga, adéu. Gràcies. Gràcies, Anna. Aleshores, abans de res, m'agradaria clarament donar les gràcies a la Direcció General de la Contractació Pública, a l'Escola d'Administració Pública Catalana, per invitar-me avui a estar amb vosaltres. De fet, per mi compartir aquesta visió europea, perquè fa tants anys que, no, que estic en aquests projectes europeus, per mi és un goig i estic contenta perquè així disfrutem tots junts, no, de veure un poc un poquet aquesta perspectiva i que també que vam fer, no, en alguns projectes de contractació d'innovació europeus. Aleshores, sí que parlaré d'aquestes visions i recomanacions de la Comissió Europea i donaré uns exemples que estem fent o vam fer aquí des de Catalunya, des del Departament de Salut, precisament des de l'AQUAS, l'agència un treball que és l'Agència de Qualitat i Avaluació Sanitària de Catalunya i que també el Ferran abans va esmentar perquè de fet Ferran i jo vam compartir sudor i làcrimes algunes vegades davant d'aquests projectes que a la vegada són molt complexes però també vam compartir moltes felicitats i satisfaccions perquè donen moltes satisfaccions. La visió de la Comissió Europea, com ja els ponents anteriors, no, em va mencionar diverses vegades, no, una consulta preliminar al mercat no és un'obligació segons les directives, però també el que diuen que és essencial a l'hora de creare solucions innovadores. Per què? Perquè les consultes al mercat proporcionen a les autoritats, a les entitats contractants, informació essencial sobre què el mercat està preparat per oferir i per satisfer les necessitats específiques dins les abast dels objectius, no? de la compra i dels pressupostos i terminis disponibles. I, conseqüentment, ajuden i són una eina fonamental per redactar les especificacions adequades. I, a la vegada, també, per contractacions complexes, potser la innovació no està en la innovació tecnològica, o l'innovació de servei, quan en el canvi, no, de la struttura della relazione tra l'entità contrattante e gli operatori economici. E allora si deve conoscere molto bene la struttura del mercato, si deve conoscere molto bene la catena di valore e i suoi attori e gli aspetti tecnici di viabilità. Conseguentemente, la Commissione Europea promuove a che tipo di tasca, no? Per conoscere l'estate della tecnica, perché d'alguna maniera, grazie a questo esercizio, al compratore intenderà meglio la sua necessità di negoziazione, no? La sua abilità, quan può negoziare, fins a un po' l'anà. E anche tra l'enfocamento e procedimenti di contrattazione più adeguati. També, comprovare l'estate della tecnica abans di iniziare un procedimento significa che possiamo preparare meglio, intendere meglio chi è l'innovazione richiedente e conseguentemente anche possiamo tenere una migliore visione del mercato rilevante. Ai compratori pubblici, da questa maniera possono comunicarsi al mercato per conoscere meglio fins a un po' l'anà. E anche è importante, no, riunire un'informazione in particolare sulle strutture dei preus e la capacità del mercato. La soluzione innovadora adeguata sì che possono esistere, però anche possono essere adattate o combinare le esistenze e non sempre il mercato può essere capace di sviluppare una soluzione innovadora o sì, però ha de fer-ho en el temps, no? Adequats per al comprador públic. I, conseqüentment, si podem tenir aquesta conversa amb el mercat, podem entendre també aquests límits, no? D'alguna manera, una finestra de temporal d'oportunitat
per finalment poder adoptar aquesta innovació. I també gràcies a aquest exercici de fer una consulta preliminar del mercat, podem d'alguna manera superar un problema recurrent que moltes vegades és escriure especificacions no realistes o antiquades i no plantejar una solució d'un problema a llarg termini per a l'administració pública. I clarament, aleshores, també aquesta manera de fer la consulta preliminars ens ajuda també a preparar el mercat per entendre què se li demana i és una oportunitat perfecta per donar a conèixer el projecte i atraure els millors. O sigui que també el fet que fem aquest exercici, no? Estem, com estava plantejant abans el Ferran, disseminant i comunicant aquesta, no? aquesta consulta a tot arreu, en les plataformes d'una manera més oberta possible i conseqüentment podem atraure de veritat els millors socis per a crear la innovació que necessitem. I també per preparar el mercat a entendre nous tipus de contractació. Per exemple, quan parlem de la compra pública d'innovació, podem parlar de la compra pública precomercial, que no tothom coneix, o l'Associació per a l'Innovació, que encara és un instrument no gaire utilitzat. I també aquest tipus de contractació dona por, no solament a l'entitat contractant, també al mercat. I, conseqüentment, també compartir com es fa, com es farà, això és molt bo, també perquè ells es preparin. Clarament, també aquesta va ser una de les, no, dels punts d'on abans la Maria va posar molt èmfasi, no? Tenim que vigilar activament que estem complint amb les directives, que no distorsionem la competència, que no violem els principis de no discriminació i transparència. I això és important perquè també hem d'adaptar aquesta activitat de vigilància de forma diferent depenent de quin tipus de consulta preliminar farem finalment. Perquè una consulta preliminar de mercat pot prendre diverses formes. En algun cas, els compradors públics ja poden tenir una bona comprensió o visió general del mercat i de manera que utilitzaran simplement necessitaran uns esclariments, unes actualitzacions menors. Mentre que en altres casos potser que sigui necessària una investigació exhaustiva per obtenir el coneixement necessari per iniciar un procediment de contractació. I per tant, l'enfocament d'aquesta vigilància serà diferent. És crucial assegurar-se que qualsevol informació proporcionada durant la consulta de mercat es posa a disposició a tothom, a tots els operadors, que es permet els temps adequats per la presentació, no solament de les licitacions, però també de la participació a la consulta al mercat. Els projectes cofinançats per la Comissió Europea estem obligats per l'acord de finançament amb la Comissió Europea de publicar l'anunci previ de la consulta del mercat al DOUE, no? al Diari Oficial de la Unió Europea, 60 dies abans de començar la consulta prèvia al mercat. O sigui que i tenim que preparar també el mercat no solament a la presentació de les licitacions, però també a la participació a la consulta al mercat. I clarament hem de cuidar, no, que tots els licitadors són tractats per igual en els procediments de contractació, a la consulta al mercat, de manera que la consulta al mercat no ha de resultar en un avantatge o desavantatge per cap licitador.
I també la part dels idiomes és també un exercici de transparència important, perquè si traduïm tota la documentació del català, al castellà, a l'anglès, estem obrint portes a tots els operadors econòmics de tot arreu, i això també és un exercici de transparència i no discriminació molt important. I a la part de planificació, també la Comissió Europea recomana de seguir quatre passos. El pas 1, dur a terme investigació del mercat. Abans de plantejar una consulta preliminar al mercat, hem de conèixer el mercat. Per què? Perquè si no ho coneixem, no sabem on publicar, on disseminar, què farem aquesta consulta al mercat. I també és important creare un document d'estratègia de la consulta, o sigui far com un, no, planificar aquesta consulta de forma estratègica. I aquest document inclourà els objectius perseguits pel procés de la consulta al mercat. Què volem aconseguir amb aquesta consulta? Les característiques operades del procés, com ara la categoria dels béns i serveis, si està oberta una solució innovadora, el potencial de contractació conjunta transfronterera, també és important posar, perquè no, ja el marc bàsic sobre com abordarem els drets de proprietat intel·lectual i l'ús de la gestió de dades. Per què? Perquè estem parlant probablement d'innovació, i els operadors econòmics estaran interessats des d'un principi conèixer com abordarem aquest tema. També en aquest document documentarem com informarem sobre el mercat posarem informació sobre el mercat actual disponible, inclosos qui lidera el mercat, qui els nous players, quines alternatives hi ha. Els compradors han de tenir en compte que una compra d'innovació pot ser d'interès per a tot tipus de proveïdors, no solament grans empreses, però també les petites, les start-ups i també, perquè no, les universitats o els centres tecnològics. També hem de plantejar les diferents limitacions del projecte, com la cronologia, no? Els temps, els processos, els costos interns, les restriccions pressupostàries. També per la part de la consulta al mercat. Podem fer una consulta al mercat que duri un any, 6 mesos, 2 mesos? Té sentit fer una consulta al mercat que duri solament 20 dies? No. I aleshores, tot això és un mini projecte a dins del projecte, i s'ha de plantejar així. Qui són els actors interns claus? El Ferran va ensenyar molt bé, no?, una transparència on comptava no solament amb l'equip de contractació, l'equip tècnic, però també altres entitats al voltant de la unitat contractant que tenen coneixement tècnic o coneixement dels usuaris finals, que són molt importants després per definir el tipus de preguntes, de qüestions que volem tractar amb els operadors econòmics i també per després analitzar la informació que estem aconseguint per part dels operadors econòmics. I aquest document d'estratègia permetrà aleshores al comprador públic identificar el millor tipus de consulta prèvia al mercat que vol realitzar. Per exemple, potser que farem unes entrevistes, unes reunions o uns qüestionaris online o un esdeveniment presencials, esdeveniments online
unes reunions, unes hackathons, unes reptes que les empreses han de contestar, o sigui que de respondre, o sigui que les consultes al mercat com comentava abans, pot prendre diferents formes. I sí que recomanen d'utilitzar una combinació de reunions, sessions informatives, enquestes, o sigui que més donem d'alguna manera al comprador, a l'entitat contractant, possibilitat d'adquirir informació de diferents maneres i millores perquè sí que serà més rica i l'anàlisi serà també més convenient finalment per als objectius de la consulta al mercat. Al pas 2 tenim que preparar, una vegada que definim què farem, tenen que preparar la consulta al mercat, no? Aleshores, per exemple, si volem plantejar un qüestionari online o una plataforma, un esdeveniment com avui, no? Que és online, haurem de tenir una plataforma que ens permeti de recollir les dades del qüestionari, analitzar-les o que ens permeti que ens doni la possibilità di fare che tipo di sostenibilità online. E allora si tratta di preparare perché la Zena stia a disposizione quando tocchi. E anche, per esempio, la parte di disseminazione, no? La Commissione Europea, come commentava abans, planteja que hem de publicar l'anunci d'informació prèvia al DOE en els projectes cofinançats per ells 60 dies abans de començar i en aquest anunci d'informació prèvia ja hem de donar tots els guió, no? De com farem la consulta al mercat. Haureu d'entrar en aquest enllaç per contestar, respondre a aquesta enquesta. Hareu d'escriure aquí en aquest enllaç per participar a l'esdeveniment 1, 2 i 3 que es faran en aquestes dades i en aquests llocs. I el lloc pot ser online, eh? O sigui, però sí que el PIN s'haurà de posar ja des d'un principi tota la informació. I finalment, aleshores també, quan preparem la consulta al mercat, si s'ha de registrar per un esdeveniment, també haurem de plantejar registre online perquè les entitats se'ls puguin registrar. I finalment, preparar les entrevistes i les reunions. Preparar el guió. Aquesta part és molt, molt, molt important, és clau. I el guió pot prendre, per exemple, la forma d'una graella que permetrà supervisar els intercanvis i comparar les respostes proporcionades pels proveïdors. I també aquesta graella es podria enviar als proveïdors abans de la reunió perquè es preparin. També els proveïdors poden ser convidats a respondre a preguntes per correu electrònic, mitjançant un qüestionari en línia, telefònicament. I sempre, sempre hem d'assegurar-nos que donarem el mateix nivell d'informació a tots els proveïdors. I si hi ha una reunió presencial, el comprador ha d'assegurar-se que hi ha almenys dues persones presents i prendre notes detallades. Perdoneu-me. Okay. També hem d'utilitzar finalment els resultats i com la Maria i el Ferran van dir, és molt recomanable, finalment, o és molt important, és clau, no? Redactar aquest informe de la consulta al mercat, on s'aclareixi tota la informació que s'ha recollit, si s'han
si s'han complit, no, els objectius que estaven definits des d'un principi, perquè, si no, perquè potser que s'ha de repetir alguna cosa si finalment s'identifica que no tots els objectius s'han complit. I també, gràcies a aquesta consulta preliminar del mercat, finalment podrem també definir e justificar l'elecció del procediment de contractació, l'elecció, perquè no, potser si era un dels objectius del criteri de selecció, aspectes de rendiment de la solució bruscada, aspectes de monitorització del contracte, aspectes del preu, del, no, aspectes o de la drets de propietat industrials, que d'alguna manera eren objectes d'aquesta consulta al mercat. I finalment, clarament, també en aquest moment és molt important prendre totes les mesures oportunes per a garantir que la competència no es distorsioni i que la participació dels operadors econòmics che hanno partecipato alla consulta del mercato non tingui cap vantaggio e mais bè che la licitazione stiga aperta a tutom di una forma trasparente. Finalmente, també raccomana che, come dei avans, as planteggi a questa tipo di feina, di tasca, come un mini progetto. E aleshores també que es plantegi els costos, no, de l'operació, perquè és un procés complex, intensiu, quins recursos necessitem, quines habilitats especialitzades necessitem, durant quant temps, 6 mesos, 1 any. Ells plantegen entre 3 i 6 mesos, però veurem que per als projectes que nosaltres treballem a nivell internacionals, moltes vegades la consulta al mercat pot ser que sigui un procés d'un any o 9 mesos. O sigui que és una feina costosa, complexa, però que necessita, que de veritat per nosaltres sempre ha sigut clau per finalment demostrar el perquè no, la selecció del procediment, al perquè stavamo planteggiando no, una maniera di fare per l'esecuzione del contratto, al perché stavamo descartando o no affegir un requerimenti, o sigui che per noi va essere sempre clau questo tipo di esercizi e anche per attrarre al mercato. També, com comentava abans, hi ha uns factors clau d'èxit, com l'aspecte jurídic, no? Que hem d'assegurar-nos que es compleixen en tot moment els principis relacionats amb la transparència, igualtat de tracte, implicació prèvia dels operadors econòmics, però també aquest tipus de consum, no? D'activitat ens ajuda a justificar les decisions que prenem i també el perquè ens hem relacionat amb els operadors econòmics abans de les licitacions. I finalment, un factor clau d'èxit és el desenvolupament d'aquestes eines de comunicació adequades. També plantegen de conduir un pilot, o sigui, d'introduir els nostres processos i les eines sempre d'una manera a poquet a poquet, plantejant una gestió del canvi, pas a pas, mesurar el rendiment abans de desplegar aquestes noves eines de comunicació, aquestes noves maneres de fer, perquè així aprenem tots, i establir una metodologia standardizzata per al procés de consulta, que aquesta és clarament la guia
che oggi stiamo presentando, quindi che è tutto perfetto. También plantean que gracias a las consultas preliminares del mercado, mejoremos la relación calidad-preu, porque diseñamos mejor el procedimiento de contratación, conseguimos mejores resultados, y para casos complejos, esta información que se recull mejora gracias a la contacto directa con los proveedores, y también així tenim e migliorem, no, la qualità di tutti gli aspetti tecnici e di viabilità della contrattazione in questione. També promuovo la professionalizzazione della dell'amministrazione pubblica, perché sono més coneixedors di come approparnos al mercat, professionalizziamo la maniera di contrattare, chiaramente grazie a queste consulte preliminari del mercato possiamo incorporare contrattazione strategica, dopo di tutta questa presentazione che stiamo donando oggi, aumentiamo la competenza, perché stiamo esecutando in maniera trasparente, aperta, proporzioniamo incentivi per che il provveditore partecipi nel processo di contrattazione, perché possano, no, compartire la sua esperienza, la sua idea di come migliorare, una risposta alle nostre necessità. Anche chiaramente avanziamo nella modernizzazione e digitalizzazione della amministrazione pubblica, e sì che diuen che non è cap mesbe l'impatto è molto frusciato in rafforzare gli sforzi d'anticorruzione. Però beh, questa evidentemente è una pena che ha di fare al compratore pubblico, no? E l'organo di contrattazione che si sempre in tot momento ai principi di contrattazione pubblica siano rispettati. Exemplas, al primo esempio che vuol donare è dell'anti-superbanks. L'anti-superbanks è una compra pubblica pre-commerciale che va acabare al febbraio d'aquest any. Va durare gairebé 6 anni, va cominciare al 2016. És una compra pubblica on van participar 6 compradors, 6 compradors dels quals 2 eren d'aquí, l'Institut Català d'Oncologia de Terrassa, i el comprador líder era l'Aqua, eren nosaltres. I després teníem un comprador d'Itàlia, 2 d'Alemanya i un inglès. I després teníem també altres 2 organitzacions clau pel consorci, una organització coneixedora també de la compra pública per comercials i de la manera de fer a la Comissió Europea, i un'altra coneixedora de l'estat dell'arte, de l'estat della tecnica. Poso enfasi ara mateix en aquesta part perquè grazie a questa entità, nosaltres, no, us recordeu, no, a le trasparenze anteriori, no, si fema che documento de come gestionem d'express la consulta al mercato, la parte de conèixer il mercato è clau, perché tu has de conèixer on estan aquestes empreses, on estan aquests actors que poden donar respostes a les teves necessitats. I potser que tu, comprador, sàpigues les teves necessitats, però no coneixes de veritat el mercat. O sigui que és molt important comptar amb entitats o amb experts de la part tècnica. I grazie alla consulta del mercato, e grazie anche a tutti i passi previ che vanno fatti, come commentava Vance, hem pogut giustificare
al perché del procedimento, al perché si necessitava una compra pubblica precommerciale, perché al mercato stava molto lungi di tenere una tecnologia, no, una tecnologia propera al mercato, propera ancora la tecnologia che i han son molto propensa all'investigazione e sviluppamento e molto lungi a tenere una, no, un prodotto disponibile che si può comprare. Conseguentemente la contrattazione aveva di sé dei survey dei pasti. Alla ora, durante la consulta al mercato, vanno a partire a mails differenti documentazioni e una trasparenza, un par di trasparenza era il reto, no? Il repta che tenia al compradors public, che era mateixa, non entrare nei dettagli, però è la detezione all'intorno e automatica dei patogeni multiresistenti. E in questa slide di Stig Fenn adrede, a proposito, Stig usando una slide che è questa, che sì, che è la prima on sveon as leads, los ordinadors, che a questa sì che è un debug del concepto, che a che debug sempre as accompagnano us altras fins al final del progetto, ossia che è un concepto che van debugar per la preparazione, la consulta del mercato, e va anar molt bé perché le imprese, per gli operatori economici, economics poguessin entendre che stavano buscando, e l'altra ogni anno è staccaretta verdas e vermelhas, che sì che as va finalmente no, va desaparecia a després della consulta al mercato. Perché? Perché finalmente ans van donar compte che no era una maniera di comunicare la nostra città di una forma che creava confusione al mercato, e non solamente creava confusione, però anche che le aspettative che stavano posando a queste scarette finalmente al mercato non poteva cumplirle. Eh? Conseguentemente, parte delle nostre vogliamo arrivare, vam decidere fare il viaggio un po' che mi scurt, la BAST non era, non abbassè tan no, invece alla vaga vogliamo andare alla luna e no, va andare a unas progettas realistas, specificazioni che podían ser de veritat satisfettas per i nostri operatori economici. O sigui che a questa parte è importante che durante la consulta al mercato as puguin descartar cosetas. Després, aquí hay una informa della consulta al mercato, che è un llurapla che va entregato alla Commissione Europea, e alla tavola podeu veure, no, che van fer no, definir el que volíem, el perquè el volíem, no, els requeriments, el perquè, el business case, quina era la motivació darrere d'aquests requeriments, l'estat de l'art, el marc legal, tècnic, i vam comunicar tot això a les empreses. I com ho vam comunicar? Amb 5 esdeveniments a Barcelona, Manchester, Mülheim, Trento, e un altro esperimento a una fiera in Alemania, e espressa attraverso anche di un questionario. E grazie a questa... avanza anche una cosa divertida o differente che vanno a fare in un paio di esperimenti, va a essere la... Visto che al final non vanno utilizzare unioni individuali, è vero che al mercato molte volte in questi esperimenti aperti a tutti,
no dona gaire resposta, sono, no, no smuglia, no? No, no diu gran cosa. Allora vam utilitzar una metodologia che es va utilizzare també a un altro progetto europeo che es diu Planning Poker. I vam donar unes targetes, amb uns números i pràcticament vam presentar uns casos d'usos i eren tres, aquests són els casos d'usos, i per cadascú dels casos d'usos les empreses havien de pujar la seva targeta dient si era possible donar resposta a aquest cas d'usos segons ells en el temps que estàvem plantejant durant la consulta de mercat, no? O si era impossible, si la tecnologia era molt immadura, si necessitàvem més temps, i estàvem com votant. I potser que gràcies a aquestes votacions després podíem fer unes preguntes i algunes empreses responien i altres no. Però d'alguna manera ja era una manera de captar informació d'una manera oberta i com un joc, que tampoc era alguna cosa que a les empreses li siano jugata, o sigui que no van entendre aquest moment lúdic com una manera de plantejar qüestions de secret industrials o qüestions de la indústria que per a ells que no eren oportunes o apropiades. Un altre exemple, gràcies a aquest exercici de consulta prèvia al mercat, vam aconseguir 6 ofertes. Aquest plex eren molt complexes, molt, molt complexes. I per nosaltres aconseguir atraure 18 operadors econòmics que es van posar en consorci de diferents maneres, va ser tot un èxit. Del 18 operadors econòmics, 11 eren SMPIMES i 7 centres d'investigació, 7 espanyols, la majoria, com podeu veure, de fora, d'Espanya, i la complexitat d'aquest plex va ser just, no, la resposta va ser just gràcies al fet que ells es van consorciar. I per consorciar-se, nosaltres a la pàgina web dell'Antisuperbax vam donar la possibilitat de publicar les seves que eren, che potevano apportare in un consorci e di farsi conoscere. Allora, anche questa va essere una parte molto importante di questo processo avanti di città. Un altro esempio è l'EcoEquip. L'EcoEquip è un progetto di compra pubblica di innovazione, non di precommerciale. E qui ci sono 6 differenti compra pubblica di innovazione, fatte per 6 differenti compradori. Qui in Catalogna il compradore è il Partaulì. E ciascuna è differente, però la maniera di fare, la maniera di arrivare a definire al SPLEX è la stessa. E la maniera di fare la consulta preliminare al mercato è la stessa. E chi nosaltres Aquas stiamo accompagnando al Parc Taulí, e chi lidera questo progetto è Gira Consulti congiuntamente con Optimat, che sono entità inglesi. E come fa? Sì che si va a fare una definizione congiunta della domanda. Congiunta che vuol dire? Sì, abbiamo 6 progetti differenti. Vuol dire che al comprador, che in aquest cas è il Parc Taulí, va a fare una definizione della domanda e va a traure altri potenziali compratori se la sua compra sarà exitosa. Allora va a parlare con diferenti attori, no, proveditori di salute, per
crear una demanda més gran de la que és la seva. Per fer això, torno a la transparència anterior, tenim aquesta vegada al consorci, no tenim experts tècnics, perquè són 6 projectes diferents, aleshores és impossible tenir 6 experts en 6 temàtiques diferents, però sí tenim una rete d'hospitals que és l'EMA, la European Health Management Association. Aquesta vegada, on posem l'èmfasi? Estem posant l'èmfasi a la demanda, crear una demanda més forta de la que està directament che liderarà a queste compra. Aleshores, després també vam anunciar, vam fer el PIN, publicar un PIN, l'anunci d'informació prèvia, informant sobre el sondeig de la consulta i sobre el sondeig i la consulta del mercat. O sigui que fem 2 passos diferents. El sondeig del mercat i després la consulta del mercat. I anunciem aquestes tasques a través del PIN de la Comissió de DOE i també en totes les plataformes possibles que estan disponibles per la Comissió Europea i també, per exemple, a LinkedIn, com també el Ferran comentava abans. El sondeig del mercat ho estem fent recollint expressió d'interès. Publiquem la definició conjunta de demanda, publiquem un formulari que és una expressió d'interès i diem al mercat, aquí podeu, perquè no, expressar el vostre interès. Després publiquem un informe dels risultats del sondeig del mercat, quins operadors econòmics van presentare aquesta expressió d'interès i comencem la consulta del mercat amb tallers, esdeveniments online i reunions després bilaterals. I després publiquem la consulta del mercat. Tot això ja es va fer i estem exactament ara mateix en aquest moment que acabem de publicar l'informe de consulta del mercat. Finalment també hi ha un altre exemple que volia compartir amb vosaltres, que és el radar. El radar és una compra pública, un'altra vegada, d'innovació, i aquesta vegada tenim un sol objecte de compra, no 6, com l'EcoKey Plus, però sí que aquesta vegada també és important comentar que és el fill, el radar és el fill de l'anti-superbugs. O sigui que l'anti-superbugs va ser la compra pública precomercial, ara amb el radar, finalment comprarem les innovacions que es van produir amb l'anti-superbugs. Potser amb algunes cosetes més o amb alguna coseta modificades, perquè els compradors de radar en part són diferents. Sí que seguim amb l'Institut Català d'Oncologia aquí a Catalunya, però també tenim Osakidetza e Biodonostia al País Basc com a comprador i com a comprador tenim també al RESA, que és una central de compra a França. I tots els demés, l'Aquas aquesta vegada solament coordina, no és un comprador líder, i tenim aquesta vegada un actor diferent del que m'agradaria posar èmfasi, bueno, 2 actors. Una che è Inser, che è il conoscitor tecnico, come era il RISE all'anti-superbugs, qui abbiamo l'INSERM, che è un conoscitore della parte tecnica, e anche abbiamo una parte, la domanda è già stata fatta, ossia che non necessitiamo più una EMA, però sì che abbiamo all'ISME, che è la Charcia Internazionale dei Pines. Ossia che sì che a questa vagata pusiamo enfasi alla parte dell'offerta e dal mercato, come podem arribar al mercat d'una forma exitosa. I aquesta vegada la compra és diferent de les anteriors perquè no és una única compra, cadascú comprarà per la seva banda, però sí que
tenim en comú la fase preparatòria, la definició de la demanda clínica, farem conjuntament, no?, aquesta consulta preliminar del mercat per entendre la maduresa del mercat i definim conjuntament els plecs, però després cada un licitarà per la seva compte. I aleshores aquí què fem? Fem una cosa molt semblant a la de l'equip, però una mica diferent. Sí que ja vam publicar un anunci d'informació prèvia informant sobre la futura compra. Estem recollint ja les expressions d'interès, però no vam publicar de moment cap definició conjunta de la demanda. Simplement vam publicar un document molt senzill, un statement de que serà la compra, res més, perquè són fills d'Antisuperbugs, d'alguna manera ja el fet que havia Antisuperbugs podem no publicar encara la definició conjunta de la demanda. Ara estem treballant en la definició conjunta de la demanda i publicarem aleshores, quan la tenim preparada, l'informació prèvia informant sobre el sondeggio e la consulta del mercat. Farem il sondeggio del mercat amb un informe e presente amb espressione di interesse messa adeguata alla nostra definizione della domanda e faremo la consulta del mercat e després pubblicheremo la consulta del mercat. Ara mateix estem che stiamo recogliendo l'espressione di interesse e stiamo lavorando la definizione congiunta della domanda. Questa è l'esempio dell'espressione di interesse e resmes e qui enlaços e documentazione per la vostra curiosità. Grazie. Moltes gràcies. Un moment, sisplau. Moltes gràcies, perdó. Moltes gràcies, Rosana. Doncs ara ja passem a explicar-vos una mica el que és la nova bústia d'innovació. El que farem és us explicaré una mica què és, diguem-ne, de què va aquesta bústia, què és el que volem fer i el que tenim previst fer. I, a més, us... El que faríem és una mica una prova de com funciona la bústia directament a la pàgina web. ¿Vale? A veure, jo crec que a tots vosaltres que gestioneu contractes us ha passat alguna vegada que us arriben doncs, trucades o amb algun foro doncs, propostes que poden ser innovadores, que no sabeu massa com gestionar. És a dir, que doncs, clar, no podem, diguem-ne, algú que ens faci una bona proposta per solucionar-nos un problema que tenim com a administració, doncs no podem, evidentment, agafar aquesta proposta que ens envien o aquesta empresa i dir-li, ah, molt bé, doncs, escolti'm, presentis una administració que ara la faig en un moment i digui'm com ho fem i li adjudicaré a vostè. Per tant, moltes vegades doncs, aquestes propostes o aquestes proposicions que es poden fer les empreses es queden doncs, a vegades amb un calaix, a vegades doncs, no les podem tirar endavant doncs, per qüestions això de transparència, de que no sabem massa com gestionar-ho. Evidentment, la consulta preliminar del mercat és una gran eina que ens serveix per recollir tot això, però sí que requereix d'aquesta proposta o aquesta proactivitat de l'administració dient tinc aquest problema, tinc aquesta qüestió que vull solucionar, per tant, digueu-me què em podeu oferir. Aleshores, per complementar o per ajudar a això, per tancar una mica el cercle, el que es va obrir ja fa temps va ser una bústia d'innovació a la plataforma de contractació pública, doncs a través d'un petit enllaç dins de la plataforma on es podien presentar les propostes. Però què passava? Que això era un camp obert, és a dir, es presentaven el que es volia, s'adjuntava la documentació i no hi havia després, diguem-ne, cap seguiment ni cap procediment
o forma de fer arribar aquestes propostes doncs, a bon port. I a més, es van convertir bàsicament en una entrada de propaganda que, doncs, de qüestions que no tenien necessàriament perquè tenia aquesta part innovadora, sinó que les empreses el que feien era utilitzar aquesta finestra doncs, per fer-se promoció, per explicar una mica doncs, què és el que feien o deixaven de fer sense vincular-ho a una idea innovadora. Veient doncs, que això doncs, no acabava de funcionar com a bústia d'innovació, doncs, al final des de la direcció es va decidir doncs, fer una nova bústia que prengués el relleu i amb la idea de millorar-la amb un formulari orientat per tal que quedi clara quina és la finalitat de la bústia, que és rebre propostes d'innovació i no propaganda. Però la bústia no és només una porta per fer propostes, sinó que genera una tramitació posterior d'anàlisi, de trasllat de les propostes als òrgans de contractació que es consideri que poden estar interessats i de retorn a les empreses que hagin presentat la proposta. També té una finalitat de transparència en la relació entre empreses i administració i per això també es preveu donar publicitat en relació a totes les propostes que s'hagin rebut, tant les admeses com les rebutjades, preservant, evidentment, en tot moment la confidencialitat comercial, és a dir, que diguem, doncs, de tant en tant es farà un paquet doncs, amb les propostes rebudes. La idea, per tant, és facilitar aquesta recepció de propostes innovadores no sol·licitades per part de l'Administració de la Generalitat i el seu sector públic adscrit, propostes que poden ser doncs, que poden comportar millores dels serveis públics, estalvis de recursos, creació de llocs de treball, oportunitats d'exportació, raó per la qual, diguem-ne, nosaltres com a administració podem considerar convenient examinar-les i a partir d'aquí decidir si són del nostre interès. D'entrada, aquesta tramitació i gestió d'aquesta bústia està plantejada només per l'Administració de la Generalitat i del seu sector públic. Per què? Perquè la veritat és que el plantejament que es va fer en el seu moment va ser penjar-ho, a banda de posar-ho a la plataforma de serveis de contractació pública, en un primer moment, i tal com està ara, en l'actualitat, està al web al portal de contractació pública de la Generalitat i a qui gestiona tot això som la Direcció General de Contractació, mitjançant la Subdirecció de Regulació i Supervisió, i l'entitat pública Acció, que és qui, diguem-ne, té molta més capacitat de recepció i d'acompanyament a les empreses davant de les propostes d'innovació. De tota manera, estem treballant la possibilitat de fer-ho extensió als ens locals. L'accés a la bústia, en breu, doncs, també hi haurà un enllaç a la plataforma de serveis de contractació i aleshores aquí intentarem treballar un sistema per tal que els ens locals puguin també rebre aquestes propostes, diguem-ne, gestionar-les, perquè el formulari només ens arriba a nosaltres, per entendre'ns, i gestionar-les per si també els és d'interès. Estem intentant que es faci doncs, això mitjançant alguna entitat que pugui centralitzar i analitzar aquestes propostes pels ens locals o estem treballant per una idea de que això se solucioni tan aviat com sigui possible. En qualsevol cas, no sé, diguem-ne, quan això estigui doncs, en marxa perquè els ens locals pugueu accedir-hi, doncs, evidentment, us posarà, us ho explicarem, ho direm, ho explicarem i doncs, intentarem que això doncs, arribi al màxim d'administracions possibles, perquè l'objectiu és això, és que totes aquestes propostes doncs, puguin ser utilitzades. Tingueu en compte que la bústia no fa ni un mes que està penjada i gairebé i en aquests moments crec que tenim al voltant d'unes 15 propostes. Per tant, en 18 dies em penso que fa o així que la bústia està en marxa, és molt bo. Ja veurem a veure quan ens concretem a analitzar-les, doncs, puguem fer-ho, diguem-ne, si realment veure si aquestes propostes són suficientment d'interès. De fet, la recepció d'aquestes propostes és una actuació preliminar a la contractació pròpiament dita i preliminar a les consultes preliminars, per entendre'ns. Bàsicament, el que es vol és identificar i planificar possibles o futures necessitats de l'entitat contractant. Per això, aquesta anàlisi en pot derivar una formulació d'una consulta preliminar al mercat o la convocatòria de la corresponent licitació segons, diguem-ne, el grau de maduresa o el grau d'interès o
diguem-ne, segons com veiem el que se'ns està proposant. ¿Vale? Però sí que no té absolutament res a veure amb la normativa de contractació, no està regulat per cap normativa de contractació, sinó que el que fem senzillament és rebre idees d'una manera mínimament organitzada i amb tota o la màxima transparència possible. Per tant, tots aquests passos que podem fer per gestionar aquestes propostes no es poden confondre ni en procediments d'adjudicació regulats a la llei de contractes de cap classe. I les solucions tècniques que s'aportin i que es puguin incorporar al disseny dels plecs, en cas que es decideixi iniciar la convocatòria de licitació, no poden implicar, per descomptat, un avantatge competitiu en el procediment de licitació en qüestió. Senzillament és veure que ja, o sigui, que els donar l'oportunitat, sense que nosaltres ho demanem, a les empreses a que puguin presentar propostes, propostes que no tenen per què acabar amb un contracte, que sí que poden quedar-se, diguem-ne, amb un pla doncs, de cara a curt, mig termini o llarg termini. Aleshores, per cada formulari que entri, perquè això està, ja ho veureu, està posat en format de formulari, la Direcció General de Contractació Pública amb la col·laboració d'Acció seguirem aquest procés. Primer s'analitzaran les propostes per part amb dues entitats conjuntament i en el cas que ho considerem o que ho veiem possible es traslladarà als òrgans de contractació que considerem que poden estar interessats per raó del sector del mercat concret, tenint en compte diguem-ne, per exemple, doncs, què és el que tenen programat com a contractació, per exemple, quines són les competències, etc. I d'entrada ho enfocarem, com ja he dit, els departaments de l'administració de la Generalitat i del seu sector públic amb aquesta, diguem-ne, voluntat de fer-ho extensiu als ens locals. Es donarà un retorn a l'entitat de l'estat del tràmit, un retorn que és pràcticament automàtic, com ja veureu, ¿vale? I si s'escau a sol·licitar a l'entitat que ens hagi presentat la proposta, doncs, un informe de desenvolupament del projecte que detalli més aspectes segons l'interès que susciti. La Direcció General valora i filtra el contingut d'aquest informe de desenvolupament junt amb els òrgans de contractació interessats, si escau. I paral·lelament, des d'Acció i des de la Direcció General, es fa aquest seguiment de les respostes que puguin emetre els òrgans de contractació. És a dir, nosaltres ho passem als òrgans de contractació. Si l'òrgan de contractació està interessat i demana més informació, diu, miri, doncs sí, estem interessats i en un futur doncs, farem una consulta preliminar del mercat en la qual vostè es podrà presentar o farem una licitació pública, doncs nosaltres farem aquest seguiment per anar donant, diguem-ne, retorn a l'empresa o l'entitat en qüestió. I finalment es tancarà amb una resposta formal, és a dir, totes les converses que hi puguin haver, tot el que es parli amb l'empresa des de l'òrgan de contractació i des d'Acció, doncs el que es farà és, diguem-ne, doncs fer una resposta formal, confirmatòria o denegatòria, depèn de l'interès, diguem-ne, que tinguem envers la proposta, i en tot cas donarem la deguda publicitat a les propostes que s'han rebut, a les propostes que s'han acceptat i a les que s'han rebutjat. Publicitat que, evidentment, estarà en el mateix canal d'entrada, és a dir, que estarà en el portal de la contractació pública i també a la plataforma. Tot això no representen actes administratius formals, ¿vale? És a dir, no representen, per entendre'ns, que si es respon a l'entitat dient-lo, mira, doncs aquesta agraïm molt doncs, la seva proposta, però no és d'interès perquè en aquests moments doncs, no hi ha ningú que em pugui estar interessat o pel que sigui, doncs aquí, evidentment, no hi ha ni peu de recurs, ni acte administratiu impugnable, ni res de tot això. Estem parlant de transparentar, ¿vale? Un sistema que es podria fer perfectament amb una trucada o enviant per un correu electrònic doncs una proposta, que això ho poden fer les empreses sense cap problema. El que passa és que considerem que per assegurar-nos que no es perden les propostes pel camí, per assegurar-nos que les coses interessants es puguin portar a terme, per assegurar també que no estem duplicant esforços, és a dir, que no hi ha diguem-ne, tres departaments o tres entitats que estiguin fent el mateix, doncs donar, diguem-ne, aquest procediment intern. Però sobretot tenir en compte, de cara a les empreses que aquí, i de cara a nosaltres, que aquí no estem creant un procediment administratiu, ni res que s'hi assembli. Vale? Per descomptat, tant Acció com la Direcció General, probablement més Acció per la seva, diguem-ne, doncs, vinculació amb la innovació, doncs
doncs, col·laboraran i donarem suport als òrgans de contractació, als que estiguin interessats, tant, diguem-ne, per preparar i emetre la consulta preliminar com per tramitar la licitació o, diguem-ne, fent el que correspongui. Per tant, nosaltres també tenim aquesta intenció de fer aquest seguiment. Aquesta és una mica, diguem-ne, l'explicació o el resum, vale, del que és, doncs, la nova bústia d'innovació. I ara el que faré, si me'n surto, és compartir amb vosaltres el document, la pàgina web, que no trobo si aquí. Vale. Perquè puguem anar fent el seguiment. L'esteu veient? Necessito algú que em digui que sí o que no. Sí que es veu, Anna. Molt bé, perfecte. Gràcies, Maria. Vale, doncs, aleshores, bueno, això ho trobeu a l'enllaç, ja us el penjarem, però bueno, aquest és l'enllaç de Bústia de Propostes Innovadores, que de fet el trobareu en l'enllaç que ja us he enviat de tota la part d'innovació del web de contractació pública. Vale, aleshores, bueno, aquí doncs, explica una mica això. Aquestes propostes no han d'estar vinculades a cap procediment d'adjudicació ni a cap consulta preliminar al mercat. Vale? Per tant, és senzillament recollir propostes que donin resposta a les necessitats de l'administració. Accedim doncs, al formulari, farem una prova així una mica, diguem-ne, simplona, però per veure, diguem-ne, com funciona. Vale? Això, òbviament, interessa més a les empreses que el que ens pugui interessar a nosaltres, però perquè veieu com ho poden fer. Vale? Doncs, d'entrada, s'ha de donar el NIF. Eh? Doncs el NIF és aquest. Vale? Nom o raó social, doncs, no sé, podem posar novetats. Novetats S.A. Vale? L'adreça i el domicili social, doncs no sé, el carrer 9 de Girona, vale? 925 de Girona. Vale? La web corporativa seria novetats.cat. I a partir d'aquí anem continuant el formulari. Es veu la continuació del formulari? Es va veient tot correctament? Sí. Perfecte, gràcies. Vale? Noms i cognoms, doncs seria Anna Ciutat. Ho dic perquè com que això ho enviaré, que sàpiga la Correvi, que seran la Maria i l'Estany companyes de la feina, doncs vegin que és meu i per tant que no cal que facin cas que aquí no hi ha cap proposta innovadora. Vale? Doncs càrrec, doncs director d'innovació, directora d'innovació. Vale? I amb un telèfon, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vale? L'adreça electrònica, doncs, novetat, gmail.com. Vale? Per tant, aquí donem totes les dades de l'empresa perquè puguin tenir tot el retorn. I a partir d'aquí, diguem-ne, ja entrem en el que és el formulari estrictament del que nosaltres volem proposar. Vale? Quin repte, necessitat o problema resol el projecte? Doncs podem posar, per exemple, doncs, la lentitud en la tramitació, perdoneu que no m'hi veig, en la tramitació dels expedients de contractació. Jo crec que aquest és un tema que tenim tots i que ens agradaria molt solucionar, vale? De contractació. Vale? Llavors, l'estat del projecte. Doncs aquí pot ser que això sigui una cosa que no hem desenvolupat mai, que no hi hagi ningú, o que ja estigui desenvolupat, però que ens falti doncs, un primer client, o que ja estigui al mercat, però que tingui unes certes característiques innovadores. Optem pel del mig, vale? És a dir, ja ho tenim desenvolupat, per tant, ja ho tenim pràcticament fet, però no, encara, diguem-ne, no l'hem comercialitzat. Vale? A quin sector del mercat afecta? Reducció del consum d'aigua, estalvi d'eficiència energètica, és a dir, anem, com veieu, doncs, acostant, diguem-ne, a la llei. I ara resulta que no n'hi ha cap. Sí, eficiència en la gestió, simplificació i modernització de procediments i tràmits. Vale? Per tant, aquí ja, diguem-ne, estem enfocant a l'entitat doncs, que ens digui cap. A quin organisme públic us voleu dirigir? Aquí, com veieu, aquesta resposta no és obligatòria, per tant, un pot saber ja directament que es vol dirigir a la Direcció General de Contractació Pública o que no ho sap. Aquí, doncs, suposem que són molt espavilats i llavors diuen Direcció General de Contractació Pública. No crec que ho siguin tant perquè no ens coneix ningú. Però, bueno, vale? D'acord? I aleshores, bueno, anem seguint. Vale? Aquí, què s'ha de fer? Bàsicament, una breu descripció del projecte. Doncs podem dir que... Ai,
aquí, espera, la descripció del projecte, doncs, projecte tecnològic que permet el treball cooperatiu a l'hora de doncs de preparar i adjudicar una licitació. Vale? Doncs per què serveix? Doncs per diguem-ne anul·lar els, ara faré servir una cosa com a la gent, els stoppers, que això segur que ho fan aquests, els stoppers en la tramitació dels expedients de contractació. I és que això, més que res, la meva il·lusió, que algú m'ho enviï, això, de contractació. Vale? Aleshores, quines millores o aspectes innovadors aporta respecte al que hi ha al mercat? Doncs que s'utilitza un entorn compartit, vale? Que, doncs, que es troba al núvol, això sempre és molt modern, el núvol, i que no requereix doncs, de cap necessitat d'integració amb altres, vale? Integració amb altres eines informàtiques. Vale? Es tracta d'innovació ambiental? No. Es tracta d'innovació social? No. Vale? Cost orientatiu. No s'ha d'introduir el preu del producte ni formular una oferta econòmica. Això és molt important, això ho diem aquí. Cost orientatiu, doncs no ho sé. Posem, doncs no ho sé, 15.000... 15.000 és un número que canta molt, vale? Uns 50.000 euros, 50.000 euros per globals, totals, sense preu per usuari. Vale? Per exemple. Informació addicional, doncs aquí, doncs, no ho sé, estem a la seva disposició o adjuntem, si volen, o si podem adjuntar prova pilot. Vale? Vale? A partir d'aquí hi ha la informació sobre protecció de dades, que ja sabem que tot és molt important, i s'envia. Un cop s'ha enviat, bueno, això aquest gràcies es tractaria que estigués en català, ja la persona que ho ha enviat rep això, és a dir, s'ha enviat les vostres respostes, moltes gràcies, i expliquem ja per cada formulari que entra i s'ha gestionat per la Direcció General de Contractació Pública, vale? I amb el següent procés, bla, bla, bla. Vale? Per tant, és un formulari extra senzill, ja deixo de compartir. Vale? A veure, no, stop share. Ara no sé com fer. Aquí, vale, deixo de compartir, per tant, ara ja ens veiem tots. Ara ja puc posar la càmera en la pantalla correcta. Doncs, bàsicament és això, és a dir, no té més misteri que aquest. Aquest és el sistema que farem servir, que estem fent servir, que ja us dic que de moment ens han arribat al voltant d'unes 15 propostes, que encara no hem tingut temps d'analitzar, però, perdoneu, que és que no veig la... M'estic veient, jo m'esteu veient, no? Que sí, no? Entenc que sí, però és que només em surt... Sí, que se't veu, sí. Vale. A veure, diu... Vale. No sé per què em surt una cosa aquí una mica estranya. En tot cas, doncs que sapigueu això, vale? que hi ha aquesta bústia, que estem treballant perquè aquesta bústia doncs, pugui ser, diguem-ne, doncs, més visible per tothom i pugui ser utilitzada. És que, perdoneu, tinc un autèntic problema de que no em veig a mi, no veig a ningú. No sé per què, no se'n veu, però com que... No tens cap... Entenc que ja en tinc prou. Doncs, bueno, a partir d'aquí, doncs, sapigueu això, que hi ha aquesta bústia, que estem treballant per poder-la fer extensiva a les administracions locals, això ho dic per tots els... a les persones que venen d'ens locals que estiguin aquí i pel personal, per les persones que esteu a la Generalitat o al seu sector públic, doncs sapigueu que nosaltres en breu, em sembla que la data que tenim prevista de començar a fer una anàlisi de les
del que ens han presentat és el 16 de juny, per tant, setmana que ve ens posem en marxa i si veiem que hi ha alguna cosa d'ons interès, doncs ja començarem, diguem-ne, a fer-la doncs, extensiva a tots els departaments i a tot el sector públic. Fins aquí, doncs, la meva intervenció. No sé si hi ha preguntes o no, perquè de veritat que no puc accedir de cap manera a això. Ana, digues. Ens han preguntat sobre el tema de la bústia, si tenim pensat o hi ha la intenció de publicar la informació que extraiem de la bústia. Ah, perdó, digues, què ens han preguntat? Perdona'm. Ah, es depèn. No, és que estava intentant, ara us veig a tots bé, però és que m'estava tornant loca. No, cap problema. Ens han demanat a veure si tenim pensat o tenim la intenció de publicar o fer pública la informació que rebem a través de la bústia d'innovació. Bé, a veure, aquesta informació que rebrem, el que sí que farem públic, segur, és el resultat. És a dir, farem com una feina d'anàlisi de publicitat, hem rebut aquestes propostes, s'ha tingut en compte aquesta no, s'ha passat aquí, és a dir, com un resum del que hi ha. En aquest sentit, aleshores, en el moment en què ho pengem a la plataforma, vale, clar, en la plataforma només serà una porta d'entrada, no serà una porta de retorn, perquè la porta de retorn va a través del formulari. Això és el que estem estudiant de com poder fer públiques totes aquestes peticions, en propostes que ens arribin perquè a l'administració local, els ens locals puguin, diguem-ne, tenir doncs, aquest, poder dir, ostres, doncs això a mi m'interessa. Entenem que el sistema que hi havia abans, que era que doncs, tothom podia veure-ho, era el que ens generava doncs, una certa problemàtica, perquè totes aquestes propostes no tenien un seguiment ni es anaven, diguem-ne, ni un procediment de veure com funcionava i, sobretot, que doncs, es podien haver duplicitats, es podia, diguem-ne, es treballava d'una manera que no podíem aprofitar moltes de les coses que ens arribaven. I això és el que estem treballant. La nostra idea és parlar amb Direcció General d'Administració Local i amb el Consorci AOC, que són els nostres referents o els nostres interlocutors com a Direcció General d'Administració Local amb els ens locals, perquè, diguem-ne, trobar la manera més fàcil i més senzilla, perquè del que estem parlant és una cosa que no ha de ser gens complexa, sinó que ha de ser àgil i fàcil. Doncs estem buscant la manera de intentar fer-ho arribar als ens locals mitjançant aquest diguem-ne, interlocutor entremig. Evidentment, tot el que és sector públic de la Generalitat, doncs, evidentment, aquí sí que arribarà a tothom. És a dir, doncs heu de tenir per segur que us arribarà si hi ha alguna proposta doncs, que nosaltres no valorarem, és a dir, el que descartarem serà, bàsicament, doncs, la propaganda i el que no sigui, que no tingui cap mena de possibilitat de futur, perquè doncs, no sigui ni tan sols una proposta d'innovació. Qualsevol cosa que nosaltres veiem que pugui ser mínimament d'interès, la traslladarem a totes les unitats que nosaltres considerem que poden tenir interès en això. És a dir, que si ve una qüestió doncs, que veiem que està vinculada al tema salut, ho farem extensiu no només al Departament de Salut, sinó al Departament de Salut, a l'Institut Català de la Salut, és a dir, a tots els departaments vinculats o entitats vinculades a totes les qüestions de salut perquè doncs, a partir d'aquí decidim diguem-ne, doncs, qui ho pot tenir interès, qui ho pot vehicular. És a dir, la idea és realment deixar de parlar de propostes innovadores així perquè sí i posar-nos una mica en la línia del que vam fer amb les consultes preliminars, doncs, poder-nos posar a treballar amb això. Aquesta és la idea i de veritat us dic que no estic, és a dir, no, lo de l'administració local no ho dic per dir, sinó que ens hi hem posat avui. És a dir, jo avui ja tinc, de fet, cap a la una, ja tinc una reunió amb l'administració local per parlar d'aquest tema de com ho podem vehicular. Per tant, és una cosa que tenim, que creiem que ha de ser així, és a dir, que s'ha de fer d'aquesta manera. Hi ha més preguntes o què? Perquè jo no tinc, a veure, no sembla que hi hagin preguntes en el Questions and Answers, no? No, en principi ja les hem anat... Les hem anat contestant totes? Sí. Vale, si, exacte. No sé, si voleu alguna cosa més en el xat, doncs deixem 5 minutets per si algú vol fer alguna pregunta. La Rosana vol parlar, Rosana, tot teu.
Gracias. No, he visto una pregunta sobre la cuestión del DOE y de los 60 días. Es una, simplemente es para los proyectos financiados por la Comisión Europea. O sea que ni, tampoco es una recomendación, es algo que es simplemente para los procedimientos financiados por la Comisión Europea. O sea que no fa falta. A la resta, ¿no? No, exacto, exacto. Gracias. Muy bien. Doncs digues, Ferran. També hi ha una pregunta sobre les entrevistes, no? Que si es poden fer públicament amb tots els interessats. Sí que no hi ha cap problema, la llei no diu res, sí que es pot fer amb tots els interessats junts, però sí que és veritat que a l'òrgan de contractació el que li interessa més són les individuals, però no hi ha cap problema en fer conjuntament una sessió. Bueno, això depèn una mica, és a dir, per exemple, la... Clar, això depèn una mica de quins són els... Què és el que, com a òrgan d'administració, com a òrgan de contractació, necessites. És a dir, per exemple, en el Departament d'Economia, que han preparat doncs, totes aquestes sortides de temes d'innovació, doncs sí que es va fer, diguem-ne, tota una presentació, però es va presentar el projecte. Vale? A partir d'aquí, diguem-ne, les consultes preliminars probablement doncs, es aniran fent amb caràcter individual. A veure... L'avantatge que té les CPMs és que són molt lliures i molt poc rígides. Has de complir unes qüestions bàsiques, que és el que hem intentat fer amb aquesta guia, que és explicar-vos com heu de complir aquests mínims, és a dir, la transparència, la publicitat, la concurrència, la igualtat. Això és el que estem dient a la guia, no? És a dir, com podeu assegurar-vos que esteu complint i que aquesta consulta preliminar després, diguem-ne, no se us pot girar en contra, que es pugui considerar o que us vingui algun recurs dient que hi ha hagut una situació doncs, que no ha respectat els principis de la contractació pública. Pel que fa a la resta, doncs, el que us sigui més efectiu, el que considereu que sigui més efectiu, no només per experiències d'altres, sinó per les vostres pròpies necessitats. És a dir, depèn una mica o dels mitjans que tinguis, també, no? Però, bueno, doncs, no sé, espero que hagi estat de la vostra utilitat. Moltíssimes gràcies, Rosana i Ferran, també a la Maria, però la Maria, diguem-ne, com que, doncs, bueno, com que la veig cada dia, ja li dono les gràcies. Però, de veritat, moltíssimes gràcies. Ha sigut, bueno, molt, molt interessant. I, doncs, res, fins a la propera. I ens veiem, d'acord? Moltes gràcies. Que vagi molt bé. Gràcies a tots. Adéu.